esteu? Us saludem des de Valls, us saludem des de la capital de l'Alt Camp, us saludem des del quilòmetre zero del món casteller, des del bressol del món casteller, a punt de començar la Diada de Santa Úrsula, una diada tradicional en el calendari casteller. El bressol dels castells representat actualment en dues colles castelleres a Valls, la colla vella dels Xiquets de Valls, camisa rosada, i la colla joves, Xiquets de Valls, camisa vermella, preparades per tornar a viure un gran duel en aquesta plaça del Blat de Valls. Raquel Sans, com estàs? Un duel amb dues colles que estan en un moment de forma extraordinària. Sí, un duel en què totes dues colles vallenques arriben amb una ambició màxima. Totes dues colles arriben amb el repte de portar avui a la plaça del Blat el castell de 10 pisos. Estem parlant de castells majúsculs, estem parlant de castells dificilíssims. I el que no hi faltarà, de ben segur, aquí a la plaça del Blat, és l'emoció, la singularitat, la genuïtat que tenen els castells quan es viuen a la plaça del Blat. I és interessant anar a buscar al mig, al vell mig d'aquesta plaça, de la plaça del Blat de Valls, els dos companys que avui ens acompanyaran per saber com estan la colla joves i com estan la colla vella, com evolucionen en aquesta diada castellera. Són en Biel Comas i en Biel Duran i Antoni Comas, que ja estan preparats cadascun amb una d'aquestes colles. El Biel Duran avui, Biel, seguint a la colla joves Xiquets de Valls. Sí, senyor, la colla joves dels Xiquets de Valls, encara que aquestes camises d'aquí siguin les rosades de la colla vella, perquè l'únic lloc on hem trobat una mica de forat és aquí, a davant de la porta de l'Ajuntament de Valls. Estem molt apretats, no ens podem moure. Jo ara m'hauré de moure cap aquí al costat i anar al costat de les camises vermelles, on les joves dels Xiquets de Valls, avui, una colla que tradicionalment es deia que no sabien fer manilles, doncs es veu que sí que en saben fer. Han descarregat ja dos dosos de nou i avui això els permet somiar en portar per primera vegada a plaça el 3 de 10 amb folre i manilles. I a dia dels rosats al costat de la colla vella, una colla vella que busca la diada perfecta, una colla vella que ho vol tot, vol descarregar tots els castells que es planteja per culminar la millor temporada dels rosats, volen fer també la millor diada. I ara mateix tothom pendent del sorteig de l'ordre d'actuació per veure qui comença aquesta diada. Comença el duel a la plaça del Blat de Valls. Santa Úrsula 2015, la colla vella dels Xiquets de Valls té els quarts col·locats del 3 de 10 amb folre i manilles. Entren ara mateix els quins i si donen l'autorització sonarien gralles i per tant seria un intent vàlid de 3 de 10 amb folre i manilles. No s'ho pensen dues vegades. És el primer intent vàlid de la diada de Santa Úrsula 2015. A punt d'entrar ja després de col·locar els quarts i els quins, els sisens en la seva posició. Sisens del 3 de 10 amb folre i manilles de la colla vella dels Xiquets de Valls. Aquesta temporada, recordeu que el van carregar a Tarragona, a la diada del primer diumenge de festes, però no el volen carregar, el volen descarregar. Atenció a l'entrada de setens, ja els tenim. Setens del 3 de 10 amb folre i manilles de la colla vella dels Xiquets de Valls. I ja només queda el pont de dalt, dosos, acotxador i enxaneta. Fins aquí han fet proves la colla vella dels Xiquets de Valls. Dosos que estan arribant a l'alçada de setens. Els més petitons, que també arriben a l'alçada de setens. S'apuntalen les manilles. El castell va bé. Tenen col·locats els dosos. Només queden els més petits. Emoció i història a la plaça del Blat de Valls. La vella el fa. La vella el carrega. Sí! 3 de 10 amb folre i manilles. Doncs ha estat una llàstima. Ha estat una llàstima. L'enxaneta ha fet una passada rapidíssima, senyores i senyors. Això és història dels castells. La plaça del Blat aplaudeix el primer castell de 10 mai carregat en aquesta plaça, el quilòmetre zero. La colla vella dels Xiquets de Valls ho ha aconseguit. 3 de 10 amb folre i manilles carregat per la vella de Valls. L'esclat de la plaça ha estat bestial, segurament d'aquells que no oblidarem mai. Comencen els crits de vella vella, mentre la gent encara del folre està sortint. Està intentant sortir perquè no pateixi la gent de la pinya. 3 de 10 amb folre i manilles carregat de la colla vella dels Xiquets de Valls. Ara veurem la imatge repetida, sí, perquè algú pot tenir dubtes, però s'han cavalcat completament. S'han cavalcat, ha posat el peu. Claríssim. I aquí els companys que tenim de producció han captat la imatge, es veu
clarament el castell carregat, però fins i tot us hem de dir que gent del públic se'n girava buscant una mica la nostra referència, preguntant, carregat o no? Aquí veieu una imatge extraordinària. Acotxadora col·locada i ara passarà l'enxaneta. I brutal l'enxaneta, rapidíssima. Veiem els setens, com remenen. Sí, sí, castell carregat. Havia col·locat el segon peu, és el segon peu el que marca si el castell o no està carregat. Perfecte, castell carregat. L'aixecador té el peu fora, però això no vol dir res. O sigui, seria una penalització en cas de concurs. No vol dir absolutament res. El castell està claríssimament carregat i veiem com finalment ha saltat per la part més tendra, la part més feble del castell, el pis de setens. Jo ho sento, però es queda destacar el paper de l'enxaneta, que el castell trontollava, remenava, i ha posat aquest punt de velocitat per col·locar el peu i per poder fer història dels castells a la plaça del Blat i carregar per primera vegada la història el 3 de 10 amb folre i manilles. Increïble el moment que s'ha viscut per començar Santa Úrsula 2015. És el quart 3 de 10 amb folre i manilles que carrega la Colla Vella dels Xiquets de Valls en la seva història, el primer castell de 10 de Valls, del bressol dels castells, del quilòmetre zero del món casteller, l'ha carregat la Vella. Matisos importants. L'enxaneta ha traspassat perfectament, ha posat els dos peus, s'ha encavalcat. És veritat que l'acotxador estava traient un peu i tenia un peu fora, però això no vol dir absolutament res. Hauríem d'entrar ja al concurs de castells amb les puntuacions, però no és el cas. Però, en tot cas, si entréssim, seria una penalització. Correcte. És a dir, el castell es consideraria carregat. Per tant, esveïm qualsevol dubte que es pugui generar. Per tant, 3 de 10 amb folre i manilles, carregat de la Colla Vella dels Xiquets de Valls en un moment. Aquesta és la imatge. A més, hem vist algunes repeticions extraordinàries. Sí. Des de la part superior era una imatge. Aquí s'encavalca claríssim com l'ajuda l'enxaneta. I aquí l'encavalcada d'una enxaneta valenta. Aquí s'encavalca bé. Li rellisca el peu a l'aixecadora i ara veiem aquesta cara dels quarts del castell, del cap de colla, de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. I t'he de dir, Carles, que m'ha sorprès aquesta caiguda, perquè fins l'entrada de setens, el que són folre, manilles, estaven molt compactes. El que era el tronc del castell estava molt compacte i ha estat en els pisos superiors on hem vist la debilitat d'aquest 3 de 10. Això posa en evidència la dificultat de portar a plaça un castell d'aquestes característiques. Segur que el Toni Comas ens ho explica amb més detall, perquè ja està en protagonista. Sí, amb l'Òscar Rodon, que pujava les manilles d'aquest 3 de 10. Òscar, la pujada fins al pis de setens ha anat molt tranquil, heu treballat molt còmodes, després ha començat a remenar i almenys l'heu pogut carregar. La sensació ha estat aquesta, fins a setens anava molt bé. L'entrada a dos, us aixecaré encenat, que més o menys controlat pels crits de la plaça. No sabem què ha passat, quasi l'han perdut. Sap molt de greu, que el portàvem per descarregar amb un programa de màxims. Continua. Contents per haver pogut fer carregar la Valls per primera vegada el 3 de 10, però amb el regust no poder el descarregar, però ja el farem. Si no és aquest any, la farem el que ve i el descarregarem. Ara continua pel 4, el 2, si ningú ha pres mal, a tope. Pilar de 8 i continuar. I hi havia el punt extra, fer-lo primer. Sabem que la Colla també el volia intentar en primera ronda. Clar, això també afegia una motivació. I a més, com se celebrava de forma especial el fet de poder actuar primers, no? Després del sorteig s'ha celebrat de forma especial aquí a la Vella. La veritat és que amb el programa que portàvem, no era important fer primer el 3 de 10 aquí o no. Ja s'ho dic. Jo no sé com el tenen ells, nosaltres el portàvem per descarregar, hem de patir per nosaltres, que no l'hem descarregat i és mala sort, l'hem carregat, hem estat els primers, això pot ser merament anecdòtic. El que hem de fer ara és descarregar el 4 i el 2 i el pilar de 8 i continuar. Molt bé, gràcies, Òscar, gràcies. I doncs això, ja ho veieu, ara la Colla Vella està amb una celebració continguda perquè estan ara mateix els seus responsables dins l'Ajuntament per veure si ha pres mal algú, però bé, sí que hem pogut veure des d'aquí a peu de plaça perfectament com l'enxaneta col·locava el peu i feia l'aleta, i per tant no hi ha cap mena de dubte que aquest 3 de 10 està carregat. El primer castell de 10 de la plaça del bressol dels castells, del quilòmetre zero del món casteller. Notícies des de Girona. Intent de 2 de 8 sense folre dels Minyons de Terrassa. Intent de 2 de 8 sense folre dels Minyons de Terrassa. Quan entrava l'acotxador, s'ha acabat trencant aquest castell dels Minyons de Terrassa, que en primera ronda, recordeu, han descarregat el 3 de 10 amb folre i manilles. Gran imatge ara mateix. Jaume Galofré, el cap de colla, arengant els seus castellers. En aquest cas, els baixos i el nucli dur central de la pinya de les joves. Sí, és
I ara aquest crit de bravura, d'empenta de la colla Joves dels Xiquets de Valls, el Jaume Galofré és un cap de colla, diríem, a la zona tradicional, però una mica més modern, renovat. És d'aquests caps, caps de colla... Raquel. Sí, Biel, digue'm. No, perdona, és que estic aquí amb l'Eduard Martinell, amb el Francesc Martinell i l'Eduard Toda. L'Eduard Toda, per exemple, va d'agulla a la rengla del folre del 3 de 10 que s'està lligant ara mateix, i dèiem que, clar, ara la pressió està en la colla Joves. El sorteig està providencial, ha permès a la Vella poder carregar el primer 3 de 10. Per tant, Eduard, us toca descarregar-lo. Home, jo a nosaltres ens agradaria molt. Els assajos han marcat que ens han anat molt bé. Esperem que avui ens vagi igual o millor que els assajos. I esperem descarregar-los, evidentment. Francesc, amb carregar-los conformeu o no? No, nosaltres aquest castell l'hem assajat per anar-lo a descarregar, com tots els castells que ens plantegem a plaça. Jo crec que fa dos mesos tothom ens donava per mort, no? Després de Vilafranca, i aquí hem demostrat, no?, que aquesta colla sempre està i anem a totes. I avui ho donarem tot, com sempre. Avui donareu tot. La Joves està molt concentrada. Ara ja és el moment de començar a fer silenci i començar a mentalitzar-se amb aquest castellàs. Com has vist el de la Vella, Eduard? Bé, ha pujat bé, sòlid, però abans de carregar-lo ha estat a punt de passar el peu de l'enxaneta. No sé si ha sigut un quint, que em sembla que s'ha plegat una miqueta i jo crec que els hi tocava ja descarregar-lo, però bueno, millor han fet un bon intent. Els hi tocava descarregar-lo. Potser molta gent, sobretot a les Joves, pensa això, no? Que els hi tocava descarregar-lo perquè aquest any ja l'han carregat. Però, esclar, la medalla d'haver-lo carregat, d'haver-lo assolit per primera vegada a la plaça del Bat, no els hi treu ningú ara. No, és evident. Vull dir, ells, la Colla Vella té molta història amb aquest castell, fa molts anys que hi van darrere, i jo crec que és de rebut que l'hagin fet, no? És evident, ara aquí sempre hi ha la rivalitat aquesta, de veure qui el carrega primer, qui el pot fer primer o no. En aquest cas jo crec que s'ho mereixen, però bueno, nosaltres ara no els hi ficarem fàcil i anem a descarregar-lo si podem. Explica'ns què és això de l'esperit del 86. Bé, jo era molt petit el 86, però bé, tots sabem com va anar la història, no? Veníem d'un concurs de la Colla Vella d'intentar un 3 de 9, nosaltres no l'havíem fet i vam arribar aquí a Sant Úrsula i el vam poder descarregar, no? Va ser un exercici de convenciment, de creure i de que tot és possible, i això és el que és la Colla Joves, és la colla que tot ho fa possible. Doncs a veure si l'esperit del 86, amb aquest 3 de 9 descarregat, us visita aquest esperit del 86 i ara, en aquest 3 de 10 d'ara, doncs podeu fer alguna cosa similar. El 86 és impressionant perquè les altres colles ens apagaven amb el 3 de 9, nosaltres ensejant lo mínim, vam posar quarts o quins, vam creure convenient que ja estava correcte per portar la plaça i el vam descarregar i aquell anava al pis de quarts. I va ser una cosa increïble, no? Doncs a veure si avui passa el mateix, que com el Madrid tenen l'espíritu de Juanito, a veure si aquí tenim l'espíritu. L'espíritu de Juanito no, l'esperit del 86. I avui, en lloc d'un 3 de 9, això és un pis més. Han passat molts anys, els castells han crescut, les Joves ha crescut. I avui no és un 3 de 9 en folre, és un 3 de 10 en folre i manilles. Biel, en tot cas, l'esperit està invocat, eh? Vull dir, com a mínim està invocat per plantejar-te castells d'aquestes característiques. Crec que val una mica tot, que necessites una mica de tot, necessites l'assaig, necessites el treball, necessites els tresos de nou. Ara veiem una de les dosos del castell, la Imé, com també aplaudeix, doncs, a la resta de... Quina cara de concentració d'una persona petiteta que sap de la importància d'aquest moment, eh? Sap de la importància d'aquest moment. I hem vist abans aquest plano dels baixos, de les crosses, de les agulles, dels veritables herois i heroïnes d'un castell amb folre i manilles, d'aquests que van allà on es fa fosc, on no els veu ningú, on no surten a les fotos, on han d'apretar, on han de patir, on és igual que hagis quedat mal col·locat, perquè allà tens el pes i no et pots moure, ho has de donar tot. I avui, doncs, la Joves que prova, que li veu la cara a aquest castell per primera vegada, no l'ha intentat mai a plaça, divendres passat a l'assaig i va posar 600, una molt bona prova d'aquest castell, però avui veurem què hi ha de debò, eh? Avui li veuran la cara, es mesuraran i veuran si són capaços o no, doncs, també de tirar amunt aquest castell de 10 amb folre i manilles. Aquí veiem com es comença a conformar aquest folre
del 3 de 10 amb folre i manilles de la colla Joves Xiquets de Valls. Històric, ja era hora que Valls es veiés un castell de 10. És el missatge de l'Helena, Castells en Xarxa, @ Castells en Xarxa, o amb l'etiqueta, amb el coixinet, Castells en Xarxa. El Joan diu, ambient a la plaça del Blat, a la frontera les provocacions no paren. És el duel, la rivalitat entre la vella i les joves i la vella. L'Ester, no res com estar estudiant fora, a Granada, i veure castells. És com sentir-te a casa. Esperem que sí, Ester, que et sentis com a casa. Són alguns dels missatges que ens arriben a Castells en Xarxa, amb l'etiqueta Castells en Xarxa, o si no, @ Castells en Xarxa, que és el nostre compte de Twitter. És moment de muntar ja les manilles del 3 de 10 amb folre i manilles de la colla Joves Xiquets de Valls. I deixa'm que digui, Carles, que ho veig com una cosa excepcional, perquè això no ho havíem vist mai a plaça, no havíem vist mai posar manilles en un 3 de 10 de la colla Joves. Per tant, aquesta imatge, només aquesta imatge, ja és una cosa inèdita. Moment excepcional per la colla Joves Xiquets de Valls. Després que la colla vella hagi carregat el primer castell de 10 de la història de la plaça del Blat de Valls, la colla Joves, per primera vegada en la seva història, es planteja aquest mastodòntic castell, el 3 de 10 amb folre i manilles. És el primer intent de la seva història, ja tenen els quarts col·locats, entrada de quins, quin moment a la plaça del Blat. Si el d'abans ha estat bestial, compta amb el moment que ve ara també per la colla Joves Xiquets de Valls. No s'ho pensen, han dit que endavant, que el tiren amunt, que el volen fer, que el volen descarregar. Si la vella ha estat la primera en carregar-lo, ells volen descarregar-lo. Ja tenim col·locats els sisens del castell. I ara és quan s'han d'acabar de sentar la gent del pis de quarts i de quins, i que les manilles treballin el menys possible, perquè segur que acabaran treballant. A punt d'entrar els setens del 3 de 10 amb folre i manilles de la colla Joves Xiquets de Valls. Aquest moment ja és màgic, ja és extraordinari per ells, ja és mític segurament per ells. Pont de dalt tirat tot amunt, dosos a Cotxador i Enxaneta. Un altre 3 de 10 a la plaça del Blat de Valls. No, un no. Dos, a punt d'entrar dosos en la seva posició. Vinga, que estan a punt d'agafar-se de braç. El castell branda, però això és un castell de 10. La gent crida i anima. A punt d'entrar dosos. Els hi ha costat una miqueta. El castell branda, a punt d'arribar a l'Acotxador. Ja només quedarà l'Enxaneta. L'estan aguantant les joves. Tenen l'Acotxador col·locat. Una altra vegada història a la plaça del Blat. Gairebé el tenen. Vinga, Enxaneta, no! Quina llàstima! Quina llàstima! Estava a punt d'encavalcar-se l'Enxaneta. Havien col·locat l'aixecador, el castell brandava, la plaça ha cridat abans d'hora, el castell s'ha tornat nerviós, el castell s'ha quedat a un pas. Les joves ha fet un intent digníssim, el seu primer intent de castell de 10. S'han quedat només al moment d'encavalcar de l'Enxaneta. S'han quedat molt a prop del repte. Quina llàstima, ho havien fet molt bé. Ho havien fet molt bé els castellers de les joves. Intent, el primer de la història, de 3 de 10 amb folre i manilles. L'han tingut a tocar. Les joves l'ha tingut a tocar. Li han faltat 3 segons a aquest castell. O 2. O 2 segons. Molt poquet els hi ha faltat. I jo tinc un dubte, que és si la gent del castell, la gent del tronc, ha malinterpretat els primers crits de la gent, perquè ha començat a cridar la gent amb l'entrada de dosos. Clar, de manera una mica precipitada, correcte, jo crec. Correcte. No sé, és una mica la sensació que ens ha donat. Que no hagin despistat una miqueta la gent del tronc. Aquesta és la meva sensació, eh? El castell estava nerviós, estava tremoladís, però jo he tingut una mica la sensació que aquests crits de la plaça es contagiaven i ha sigut com, doncs, un contagi de nervis. En tot cas, intent digníssim de 3 de 10 amb folre i manilles. S'han quedat res, eh? Això és el que té una mica els castells, són això, eh? Que encavalques l'Enxaneta, col·loca el peu i, doncs, assaboreixes la glòria i et pots quedar molt, molt a prop d'aquest castell. És d'aquells castells que, si ens permeteu l'expressió, fan ràbia, perquè els tenies ràbia, a tocar, sí. Perquè el tenies a uns segons, i ara veiem companys la imatge repetida. Un segon, companys, un segon, sí. Que tenim la imatge repetida, Cotxador col·locat, l'Enxaneta a dosos, encavalcant-se. Sí, sí, és que estava l'aixecador col·locat, mira. I ara veiem l'Enxaneta, doncs, com col·locava ja el primer peu a la faixa, faltava col·locar aquest peu a la faixa, posar el primer peu i el segon peu. Per tant, ens hem quedat en el primer dels famosos tres passos que ha de fer l'Enxaneta, i ara veiem els castellers de tronc
doncs, bufant, veiem el Pere Rico, veiem l'Edu, com fan aquestes cares de lamentació de dir, hosti, ens ha faltat només això. Biel, ara sí. Doncs no és per generar polèmica, però és veritat que inclús alguns membres de la Colla Vella ens estan preguntant si podem veure les imatges del seu 3 de 10 suposadament carregat perquè hi ha algun peu. Podria ser que algun peu de la cotxadora... No, no hi ha dubte. Sí, no hi ha dubte, eh? No, els dos peus de la cotxadora... No. L'enxaneta traspassa i és cert que la cotxador li deixa anar un peu, però l'enxaneta traspassa perfectament. El que determina si el castell està o no carregat no són els peus de l'aixecador, sinó són els peus de l'enxaneta. Correcte. En cas que estéssim en un hipotètic concurs i que, per tant, ens poséssim molt estrictes de mirar normes, el castell estaria carregat, l'únic que tindria una petita penalització. Però no hi ha cap mena de dubte de que el castell està carregat. Els dos peus de l'enxaneta estan al on toca. Correcte. Perfecte. Traspassa perfectament l'enxaneta. No hi ha cap mena de dubte. I mira, per si algú té el dubte, doncs veiem la imatge repetida, el 3 de 10 en folre, manilles, carregat de la Colla Vella, sí que és de Valls. La cotxadora es col·loca perfecta, la cotxadora sense problema, però és quan s'encavalca l'enxaneta que deixen el peu. Que deixen li rellisca el peuet i és el moment en què l'enxaneta doncs aixeca la mà en el moment en què doncs, hi ha aquest petit incident, però insistim que el castell està carregadíssim. Era bàsicament una sol·licitud inclús dels mateixos membres de la Colla Vella, que es volien assegurar. Doncs poden estar tranquils. Cap intenció de voler generar polèmiques estèrils. I escolta'm, per si encara hi ha dubtes, una altra repetició en aquest cas en primer plano, ells no ho podran veure, però si després al vespre volen veure la repetició de la retransmissió, doncs podran veure perfectament com el castell està carregat i com són, això, en un castell, 2 segons poden determinar la glòria o el fracàs, en aquest cas. Aquestes imatges que hem vist repetides, veu clar això que estem explicant. Quan encavalca l'enxaneta és quan l'acotxador, en aquest cas, treu un peu, però ja quan està encavalcant l'enxaneta. Per tant, la cotxadora està ben col·locada en aquest 3 de 10 en folre i manilles de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Havia col·locat molt bé els dos peus i ha estat just quan s'ha encavalcat l'enxaneta quan ha tret un dels peus perquè ha relliscat un d'aquests peus. Però insistim, no hi ha dubte, castell carregat de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. I ara hem de parlar de la singularitat d'actuar a la plaça del Blat, que si els castells es carreguen o es descarreguen, doncs la cosa és molt àgil, però en cas d'intent o d'intent desmuntat, doncs la diada alenteix una mica el ritme. Per què? Perquè ara ha de ser altre cop la Colla Joves la que enlairi el seu castell. Clar, acabes de caure d'un 3 de 10, per tant, has d'entrar dins, veure com està en primer lloc la canalla, veure si hi ha lesionats, si tens alguna baixa que et pot condicionar de cara al següent castell, fer una reunió una mica de caps d'estat, que dic jo. Molt bé, és veritat. Sí. I bueno, reunir-te a la tècnica i determinar quin serà doncs, el castell de la repetició, però potser el Biel ens ho podrà aclarir perquè a peu de plaça ell és amb els castellers de la Colla Joves Xiquets de Valls. El Francesc Ramon, de la Colla Joves dels Xiquets de Valls, va fent baixet. Me cago en l'ou. Perquè al 3 de 10 li han faltat 3 pessetes per ser carregat. Sí, bé, no he vist cap imatge encara, però la sensació era que això ja estava. I realment estava molt bé, vaig a quarts. La sensació que teníem era que estàvem bé, estava bellugadet. Però, hòstia, ens ha saltat així. Per nosaltres ens ha saltat molt ràpid. És una bona prova, una gran prova, crec jo. Venim de com venim, bueno, és una gran prova, a veure si ningú ha pres mal i podem tornar-lo a fer i descarregar-lo, aquesta és la nostra intenció. Veieu que va mirant cap allà, perquè allà s'hi estan muntant coses, és el nucli de les Joves, i ell està molt pendent perquè els hi toca repetir, i no sé si han perdut la il·lusió, si algú ha pres mal, si volen rebaixar un nivell, un palet les expectatives, el llistó. Tu què faries si poguessis triar tu, si depengués de tu? Si la gent està bé, ningú ha pres mal, aquí hi ha molta gent que en té moltes ganes, moltes de descarregar-lo, i crec que hauríem... Venim a això, avui venim a descarregar el 3 de 10. Us ha jugat una mala passada, el sorteig? Creus que això us ha condicionat? Veure el carregat una mica abans que vosaltres us ha condicionat? No, de fet, gens, crec. Estàvem bastant tranquils, fins i tot poder quasi que ens ha ajudat i tot, sí, perquè pensàvem... No sé, clar, és diferent que l'altra colla te'l descarregui, no? I teníem, de fet, anàvem centrats en la nostra. I, bueno, no ens ha sortit. A veure si tornem ara i ho fem. Què rectificaries? Jo res. No ho sé. Jo crec que ha anat
la gent ha pujat perfecte. Potser tira l'enxaneta una mica abans, Biel. A dalt, el moviment típic. És la primera vegada que provem un 3-10. La Raquel ens diu, potser tira l'enxaneta una mica abans, ens diu, perquè potser ha sortit un palet més tard del que tocava. Sí, tal com veia l'enxaneta, crec que l'han tirat un pèl tard. Doncs aquests segons, quan es tracta d'aquests castellassos, són fonamentals per marcar la diferència, per escriure la història. De moment, les joves, tothom molt atent al que passa aquí, al nucli de la soca, s'estan parlant coses, tothom està pensatiu, hi ha gent que està mirant a l'horitzó, jo crec que hi ha ganes, a veure què és el que acaba decidint finalment la colla Joves Xiquets de Valls. I el Toni, que és aquí ben a propet, està amb els Rosats, amb la colla vella. Toni, sí, mentrestant ells ja estan avançant feina, ells sí que tenen clar quin castell faran, i és el 4 de 9 sense folre. I comentar-vos també que des d'aquí s'ha viscut, ostres, amb molts nervis, eh? Més d'un ai-ai-ai s'ha sentit a mesura que anava pujant aquest 3 de 10 de les joves, perquè, ostres, a la colla vella han sortit tots de dins a l'Ajuntament per veure'l. Hi ha hagut algun moment de nervis, perquè també el vèiem carregat. Bé, aquí és la rivalitat, evidentment, tots pendents uns dels altres. I confirmat, el següent castell de la Colla Vella serà el 4 de 9 sense folre. Per tant, ens situem de moment la Colla Vella carregat el 3 de 10 amb folre i manilles, que és el primer castell de 10 que es fa en aquesta plaça del Blat de Valls. Ara provaran segona ronda el 4 de 9 sense folre, però abans que el provi, la Colla Joves Xiquets de Valls tornarà a intentar un castell. Quin? Estem pendents d'això, perquè la repetició de la primera ronda serà ara, tot seguit. És allò, la particularitat que ens apuntava la Raquel fa una estona. Aquí a Valls, si una colla no fa un castell en la seva ronda, repeteix. No espera que tiri l'altra colla, sinó que repeteix el seu castell. Per tant, ara serà la colla Joves. I deixeu-nos apuntar també, mentrestant, a Sant Narcís, a Girona, els capgrossos de Mataró han descarregat el 4 de 9 en folre. Sento crits. Sents crits. 3 de 10. No falla. Bueno, és... Es veia venir. Es veia... Jo suposo que el que estaven... Acaba amb els castells. Una cosa, sí, ho dic ràpidament. Capgrossos, 2 de 8 en folre, 4 de 9 en folre. Marrecs han descarregat el 5 de 8 i han fet un intent de 2 de 8 en folre. Recordeu, els minyons han descarregat el 3 de 10 en folre i manilles i han fet un intent de 2 de 8 sense folre. Crec que amb els 3 càntics que hem sentit de fons queda bastant clar que serà l'1, 2, 3 de 10 en folre i manilles. Sí, és lògic. Vèiem el Francesc Ramon, mentre parlàvem amb el Biel, doncs, que anava aixecant el cap, anava buscant les indicacions. És un castell on hi puja tanta gent que abans de decidir si te'l tornes o no a plantejar, has de veure que tothom estigui bé, que ningú hagi après mal, especialment les peces que ocupen llocs més determinants i lloc més clau. És veritat que era el primer intent de 3 de 10 que feia les joves. És veritat que segurament... les joves avui s'ho jugava una mica el tot o res, que aquest castell era el tot o res. S'han quedat molt a propet. Si tothom està bé, és lògic que avui, que és el teu dia, que és la teva, doncs, gran diada castellera, la gran cita, diguis, escolta'm, si anàvem a pel 3 de 10, ja li hem vist la cara, veiem que hi tenim opcions, per què no tornar-hi? No és gaire habitual, d'altra banda, tornar a intentar un 3 de 10 just després d'haver-lo intentat. La Colla Vella ho havia fet, és evident que no és una cosa gaire comuna. El Jaume Galofré, sí, el que comentava, està barangant els seus i ens comentaven aquí que els estava dient, bàsicament, hem estat a punt de carregar-lo, ens faltaven només les 3 passes. Això vol dir que el podem descarregar, per tant, ara el descarreguem. Caram. Això és el que els deia. Caram. No, si se'l creuen, rai, vull dir, en tot cas, entenem que és el missatge que ha de donar un cap de colla als seus castellers i és veritat que avui t'ho jugues tot, que tota la feina que has fet fins a arribar aquí... Tens moltes il·lusions, les il·lusions de tota la gent que ha estat treballant i que, per tant, a poc que puguis, si tothom està bé, doncs ho has de provar. Missatges de les colles castelleres del país, que agraïm especialment, missatges que ens arriben a Castells en Xarxa. Amb l'etiqueta, amb el hashtag, amb el coixinet Castells en Xarxa, ens podeu fer arribar els vostres missatges i així nosaltres, durant la transmissió, els anem comentant. Ja sabeu que el nostre compte de Twitter és @castellsenxarxa. Per exemple, des del local dels Nois de la Torre, veient la transmissió, una abraçada a l'Aleix i a tots els Nois de la Torre. També als Borinots, els castellers de Sants, gaudint el seu local, veient aquesta diada. Felicitats, els castellers de Sants, sobretot per allò de l'altre dia, d'ara fa una setmaneta, del 2 de 9 en folre i manilles descarregat. I quan s'hi posen, els castellers de Sants ho fan molt bé. Extraordinaris. Per cert, els veurem d'aquí una setmana. Aneu-vos preparant, que us veiem d'aquí una setmana a la diada de Tots Sants, a Vilafranca del Penedès. O sigui que estarem molt pendents de vosaltres. I també... els castellers de la Sagrada Família que estan gaudint de Santa Úrsula en família. Home, la Marta. Una, també...
una colla que ha descarregat el 4 de 8, sí, per tant, també una colla en estat de gràcia. I dit això, missatge del Jordi, les joves es queda un pas de la glòria, quina llàstima, tota la raó del món. Podríem dir a tres passes de la glòria, perquè és... Jo diria que eren dues, eh? Perquè dues. La primera passa que ha de fer l'Enxaneta, que és clavar el peu a la faixa, que ella estava feta... Potser sí. Sí. Diria que sí, no hi entenc gaire, després preguntarem per què. Però si és veritat, seria una o dues, és el que deia el Jordi. També ens estan veient des de Madrid, un altre Jordi, una abraçada que ens està seguint des de Madrid. O, per exemple, un missatge que apuntàvem, a mi m'ha sorprès, mentre narràvem l'ascensió del 3 de 10 en Folre i Manilles. Error de la plaça que els ha fet caure el castell de les joves. No sé si fer caure, jo crec que no. Potser és massa. Però hi ha hagut un rum-rum estrany a l'entrada de Dosos que a mi m'ha sobtat, no us enganyaré. No, més que un rum-rum, hi ha hagut algun crit d'algun ai que ha sobtat perquè, home, no ajuda gaire a l'hora de tranquil·litzar la gent, especialment de les Manilles, la gent del tronc, que amb prou feines estàs veient doncs, el que tens davant. Clar, tot això dona una sensació de nervis que vaja, no sé, ens ha estranyat, eh? Aquest és bo, també. Linares... No puc fer ni el dinar, la tele m'enganxa amb aquests castells. Ens agrada, això és una bona notícia. Home, pot aprofitar aquesta zona d'impàs. Nosaltres no som tan interessants com els castells que s'estan fent. Vull dir que aprofita ara mentre la jove es va fent, perquè aquests castells amb la planxa plena jo crec que encara es gaudeixen millor. Encara estàs a temps de tirar l'arròs, no hi ha problema. Sí. Anem fent el sofregit i després ja tirarem l'arròs, encara... Tenim temps perquè... I si ens en pot posar una miqueta per nosaltres, doncs també, eh? Seria un detall, seria un molt bon detall. Castells en xarxa, amb l'etiqueta amb el coixinet Castells en xarxa o la roba Castells en xarxa, i així ens ajudeu a fer la transmissió d'aquesta Diada Castellera de Santa Úrsula que esteu seguint mitjançant la vostra televisió de proximitat gràcies a la xarxa de comunicació local. El Jaume Galofré, ho té bastant clar, el veig serè, absoluta serenitat, i ja veiem els tres baixos del 3 de 10 amb folre i manilles de la colla joves. Això és ambició, il·lusió, tenacitat, ganes, orgull. En el bon sentit que us diré ara, tossuderia. Perquè això vol dir, si hem vingut aquí és per alguna cosa. Tossuderia, en el bon sentit de l'expressió. I ara veurem una imatge bonica també. El Jaume Galofré, fixeu-vos, darrere d'un baix, s'anirà a buscar un altre, perquè és ell qui ara està quadrant aquests tres baixos. Fixeu-vos, primer darrere d'un, buscant la mida exacta, ara entre enmig de dos, s'agafa la baixa del davant, mira si és la mida correcta, ara fa la mateixa gairebé gesticulació amb l'altra. Quin moment aquest, I l'altre dia parlàvem amb un casteller de tronc i em comentava el 3 és molt important tenir marge, tenir braç, perquè si quedes massa entrat, quedes massa cap a dins, el 3 té poc marge de defensa. Per tant, és molt, molt important la manera com es lligui el castell. Abans el Jaume els ha fet una arenga, s'ha posat al centre del castell i ha parlat amb els seus castellers. Doncs ara ho torna a repetir. No oblidem que igual que el 3 de 10 de la Colla Vella veiem el pis de quarts, el Manel Urbano, el cap de colla, Jaume Galofré també és un dels quarts d'aquest castell. Sí. No sé si per ser cap de colla a Valls has de ser quart de castell de 10 o no, però en tot cas es dona la singularitat que tots dos són quarts de castell de 10. Quin moment, l'arenga, Quin bonic seria tenir un micròfon allà i saber qui els hi està explicant, Jo crec que seria impossible que un micròfon arribés allà perquè... Hi ha molta gent entremig, moltíssima. Però aquest és el moment. Després també hi ha una altra cosa, que és que, com ho dèiem, les joves mai havia portat a plaça aquest castell. El màxim que havien fet era posar-hi 600 a l'assaig d'aquest divendres. I, per tant, ara també han pogut mesurar forces, veure fins on arriben, fins on no arriben, què han fet malament i què han deixat de fer malament. I, a vegades, el fet que et caigui just abans de fer l'aleta doncs pot tenir una cosa bona, que és que et dona l'opció de tornar-ho a provar, perquè la colla vella l'ha carregat i no té l'opció de tornar-ho a provar. Quan parlàvem abans amb l'Òscar Rodon i amb tots els castellers de la Colla Vella, avui venien aquí a descarregar-lo. Havien posat 700 als assajos, havien fet unes proves excel·lents. Per tant, en aquest cas, doncs, les joves aprofiten l'avantatge que els dona el fet de no haver carregat el castell. Això de les cares de concentració és una cosa que sempre ens queda ben marcada, perquè us n'adoneu. Començant per la quadratura d'aquests baixos que feia en Jaume Galofré, que és el cap de colla de les joves, per les cares d'alguns castellers que saben que han de pujar en aquesta estructura i que no han de pensar en res més, han de pensar en descarregar, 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 descarregar. Segurament és això el que té al cap aquell castell que veia. No sé si enviar-te cap allà dins també, Després... Intentava posar-me en el cap d'aquesta persona, intentava posar-me allò, aquella serenor que transpuen els castellers que saben que estan davant d'un moment extraordinari. I aquesta imatge és des de la portada principal de l'Ajuntament,
i aquesta des d'un dels balcons que hi ha a l'Ajuntament de Valls, a la plaça del Blat, quilòmetre zero del Mont Casteller, en aquestes imatges fantàstiques que veig, que ens serveixen per veure com es construeix un castell com aquest. I ens ensenyen que res no és aleatori, que tot està perfectament preparat, que tothom té la seva posició, que va de mil·límetres, realment que va de mil·límetres en un castell així. Per què? Perquè tota aquesta gent, tot aquest nucli de la pinya del 3 de 10 porten els peus del folre. Per tant, si el folre no queda perfecte, les manilles no queden perfectes i després tot això es va contaminant al castell. Per tant, allò de començar la casa pels fonaments i fer-los bé, fer-los prou sòlids, doncs això és el que han intentat abans a la Colla Vella. Han fet un folre i unes manilles espectaculars, la Colla Vella. Molt bé també el folre i les manilles de les joves abans. I a veure si acaben de polir aquests detalls i com a mínim tenen l'opció de poder carregar aquest castell. Per cert, ajudeu-me també, això és com una pregunta de trivial, ja us ho anuncio, potser la Raquel ho sap i ens ho dirà molt ràpidament, o l'Albert, que segur que ens ho dirà ràpidament. És una mica pregunta de trivial, castells en xarxa, etiqueta castells en xarxa o arroba castells en xarxa. Sorprèn-nos. Tenint en compte que les joves a la primera no l'ha fet, la jove de Tarragona seria l'única colla que l'ha fet a la primera? És que els minyons... Vilafranca no el va fer a la primera. No, minyons la vella, tampoc. La vella sí, no?, amb aquell concurs. Devia ser el primer que provava. El primer intent, pot ser. Devia ser el primer intent. O el concurs del 2000, no sé si l'havien provat prèviament. Ara això és trivial, eh? Vinga, va. Doncs demanem als nostres espectadors. Sabem segur que la jove el va aconseguir a la primera, el va carregar-lo a la primera, i ens queda el dubte de la Colla Vella. Sabem que els minyons segur que no, perquè van fer aquell primer intent en què es van despenjar l'aixecador i l'enxaneta, i a la segona temptativa el van descarregar, però vaja, no sé, ens queda el dubte. Això és... No, espera, que això de la vella t'ho desvetllaré jo ara en un momentet ràpidament, eh? Va. Desvela-m'ho, vinga. El primer intent de la vella va ser el concurs del 2000, per tant va ser la primera. Doncs, perquè Santa Úrsula del 2000 el va provar... Però Santa Úrsula era més tard que el concurs. Correcte. Per tant, Jove de Tarragona i Colla Vella dels Xiquets de Valls són les dues colles que l'han carregat a la primera. Correcte. I les joves no pot entrar en aquest grup, però segurament si ara el carrega o el descarrega, tampoc no li farà res. No, a veure, no crec que potser intenten fer un minyons, eh? De dir, bueno, escolta'm, el primer fem un intent i el segon el descarreguem, per què no? Sí, senyor. Recordeu que aquest és el segon intent de la història de la colla Joves, Xiquets de Valls, que la colla Vella, amb el que hem fet anteriorment, ja en portava uns quants, eh? L'ha provat unes quantes vegades. Com a mínim a Sant Úrsula l'havia intentat 6 vegades, 5 intents, un intent desmuntat, i avui... L'onzer era. L'onzer, en total, comptant doncs, els que s'han fet a Tarragona, etcètera, etcètera. I ara podem aprofitar per fixar-nos si l'enxaneta, com deies abans, Raquel, ara puja una mica abans, si volen escurçar una mica aquest temps d'espera, perquè no hi hagi aquesta dilatació de temps entre que es col·loquen l'aixecador i va l'enxaneta, ens hi fixarem. Sí. Jordi Guasch, ex-cap de colla, a l'esquerra de les imatges, ex-cap de colla de les joves de Valls. I ara veiem doncs, com el folre ja està col·locat, ara comencen a enfilar-se les manilles, veiem que arriben a la seva posició les crosses d'aquest castell, també els homes del darrere, i tota aquesta munió de castellers que bueno, abans han tingut una prova excepcional amb aquest intent de 3 de 10 que han fet, i ara veurem, perquè a vegades doncs, quan l'intentes a la segona pots corregir errors, però te'n poden sortir de nous. Bé, veurem si mentalment la colla és suficientment forta com per poder enfrontar aquest castell amb garanties. Parlàvem abans del Jaume Galofé al pis de quarts, doncs el veiem ara aquí, agafat ja amb els seus altres dos companys. Quarts col·locats novament de la colla Joves, Xiquets de Valls. L'han provat i s'han quedat a 2 segons de carregar el primer castell de 10 de la seva història. I han dit, si hem vingut aquí és per fer el castell de 10. I ja estan preparats en la repetició de la primera ronda per tornar a provar el 3 de 10 amb folre i manilles. Es demana silenci a la plaça. Quins col·locats! I ara t'he de dir, Carles, que l'encaix entre folre i manilles no és tan sòlid com en el primer intent. Veurem si a mesura que hi posen el pes, el castell es va assentant.
Sonen les gralles, intent vàlid, colla joves, xiquets de Valls. Les manelles pateixen molt ja, eh? Molt, molt, molt. Han tingut fins i tot una rebrincada que gairebé ha portat un dels quarts a trencar-se. Però han dit amunt, esperit del 86 de la colla joves, però no, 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 no pot, no està bé, no està bé. A punt d'entrar setens, ara diuen que sí, ara diuen que no. Els dubtes no són bons, la canalla ha tirat enrere, eh? La canalla ha tirat enrere. És que estan pujant, però és que ha tirat enrere. La canalleta més petita. I ara es dona l'absurd que veiem un dels dosos com tira amunt mentre els setens tiren avall. La rebrincada tan forta que hi ha hagut amb tota la canalleta esperant-se les manilles. Ja ho hem vist de seguida, que tal com havia quedat el Folre i Manilles no estava el suficientment compacte. Veiem una de les... I ara precisament veiem això, eh? Una mica ha faltat aquesta força, ja el desànim una mica doncs s'ha teixit en el castell i ara importantíssim, importantíssim que no s'obri la pinya del castell. S'ha enfonsat Folre i s'ha enfonsat Manilles, però veiem com estoicament la pinya del castell està aguantant per evitar doncs que el castell s'obri. Una llàstima, no era fàcil, les joves ho ha intentat, però doncs les condicions no eren les millors. Per tant, segon intent de 3 de 10 de les joves de Valls. Les joves ara per ronda, Carles, perquè ja ha intentat dues vegades aquest 3 de 10. Per tant, primera ronda en blanc de la colla joves i ara ja sí, torna a ser el torn de la colla vella, mentre veiem aquestes imatges de com la gent del Folre, la gent de les Manilles, va intentant sortir. Era difícil, era molt difícil, ho hem dit, perquè corregeixes errors, però en surten de nous. Mentalment la colla no està igual, per tant, era probable doncs, que passés una cosa així. Massa dubtes, massa dubtes. La sensació és que ja ha pujat en dubtes, i quan un castell puja en dubtes és molt difícil, perquè quan començaven a pujar els setens, una rebrincada gairebé s'ha emportat al pis de quarts. I a partir d'aquí tot han estat dubtes. Dubtes perquè, sí, sisens han tirat amunt i s'han col·locat, sisens, setens han tirat amunt, dosos, un pujava amunt, l'altre no pujava, la cotxadora que estava esperant ordres ja no ha tirat amunt, ha tirat avall. Massa dubtes per intentar provar novament aquest 3 de 10 amb Folre i Manilles, però també hem de dir una cosa, l'havien d'intentar, ho havien de tirar amunt, perquè si han sonat gralles, era igual passar ronda d'una manera o d'una altra. Per tant, es queda en blanc la primera ronda de la colla joves. Intent de 3 de 10 amb Folre i Manilles i intent desmuntat de 3 de 10 amb Folre i Manilles. Per tant, anirem a buscar, com deia la Raquel, la segona ronda. Sí, deixa'm fer un apunt només de la pinya, perquè quan s'enfonsen Folre i Manilles havíem vist últimament algunes pinyes que s'obrien un 10 per aquesta pinya, que malgrat doncs, aquesta caiguda han aguantat allà estoicament. I a vegades no destaquem prou el valor de la gent de la pinya. Està molt bé ser molts, però està molt bé doncs, ser capaços de fer aquestes pinyes compactes. Per tant, tant en la caiguda de 3 de 10 de la vella com en les dues caigudes de les joves, un 10 per les pinyes. Doncs d'un costat a l'altre de la plaça del Vermell, el rosat de les joves a la vella. Expectació a la plaça del Blat i m'imagino també a casa vostra segur que hi ha aquesta expectació perquè està a punt de començar aquesta segona ronda. Ens situem en aquesta plaça del Blat de Valls. S'ha tancat ja la primera ronda d'aquesta diada castellera amb la colla vella dels xiquets de Valls que ha carregat per primera vegada en la història del quilòmetre zero de la plaça del Blat de Valls al Castell de Déu, el 3 de 10 amb Folre i Manilles, i en aquesta primera ronda hem vist també un intent de 3 de 10 amb Folre i Manilles de les joves i en la repetició intent desmuntat del 3 de 10 amb Folre i Manilles també de la colla intent, joves. Intent, Carles. Bon dia, castellà.
Tancada la primera ronda de la Diada Castellera de Santa Úrsula de la plaça del Blat de Valls, no marxeu perquè està a punt de començar la segona ronda de la Diada i començarà amb el 4 de 9 sense folre de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Ho expliquem a la xarxa de comunicació local mitjançant la vostra televisió de proximitat. Castellera de Santa Úrsula Valls amb el 4 de 9 sense folre de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Han desmuntat dos peus, això vol dir que l'han de tirar amunt per les normes no escrites del món casteller. I ho faran així, i sonaran gralles, i serà intent vàlid. I és el 4 de 9 sense folre de la Colla Vella que aquesta temporada ja ha descarregat en dues ocasions, però el repte és majúscul per la Colla Vella, perquè, atenció, a la plaça del Blat de Valls no ha pogut descarregar aquest castell. L'ha carregat tres vegades, però no l'ha descarregat mai en aquesta plaça del Blat de Valls. Col·locats, com vèiem abans, els terços i els quarts, acaben d'entrar els 15 en la seva posició i els sisens, que ja busquen el seu lloc natural en aquesta estructura. Li diuen el castell total. Segons i terços estan amb l'ombra. A partir de quarts i quins ja comencen a veure el sol a la plaça del Blat. I entren els sisens del 4 de 9 sense folre de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. I ja tenim, l'estructura central, el tronc central d'aquest castell. Ja només queden els més petitonets. Dosos, acotxador i enxaneta. Tothom amunt. Es demana silenci a la plaça del Blat de Valls. Moment màgic, És el castell total. És un castell de màxima dificultat. Una estructura fràgil que necessita tenir la quadratura perfecta. Ja tenim col·locats els dosos. Ara, vinga, s'han agafat de braç, ja els tenim drets. Ja només queden els més petitonets, l'acotxador i l'enxaneta. Ja el tenen, El tenen per carregar-lo seguríssim. Acotxadora col·locada, ja el tenen, el faran una altra vegada la vella. Sí! 4 de 9 sense folre carregar. I surt ja l'enxaneta. Han de mantenir aquesta mida perquè veiem com el pis de quin s'està tancant. La canalla molt delicada, la plaça del Blat que rugeix. Surten ja els dosos del castell. Va, Colla Vella, que ja el teniu. Va, que ja heu tret els dosos. Va, que el descarregueu a la plaça del Blat. Va, que surten els sisens. Vinga, va, amb molta calma, patint els terços. Veiem els terços donant-ho tot. Aquí ningú no abandona. Els sisens ja són fora. I la Colla Vella dels Xiquets de Valls, que descarrega per primera vegada la seva història, el 4 de 9 sense folre. Ja han carregat el 3 de 10. I ara, tots us ara, descarreguen el 4 de 9 sense folre. Ho va fer la Colla Joves el 2013 i avui ho repeteix la Colla Vella. Ja s'han vist dos 4 de 9 amb camisa vermella i avui, per primera vegada a la història, amb camisa rosada. La plaça parla per si sola. Acabem de viure, segurament, un dels moments més esborronadors de la història del Bressol dels Castells. Un dels moments més emocionants i màgics de la història del quilòmetre zero del món casteller. Un dels moments més inoblidables de la història de la plaça del Blat. Increïble l'execució magistral de la vella per tornar a fer història. En primera ronda fent història amb el primer castell de Déu d'aquí, de la plaça del Blat, i en segona ronda per descarregar el 4 de 9 sense folre que ells aconsegueixen per primera vegada aquí en aquesta plaça del Blat. L'esclat de la plaça, l'alegria de la vella, la resposta de l'afició, els crits, els braços, els aplaudiments, segurament els plors, la vella. Sí, i ara veiem, doncs, aquí a la nostra posició, hi ha, per exemple, les germanes d'un casteller mític de la Colla Vella, César Torrijos, plorant desconsolades, abraçant-se la canalla,
celebrant-ho, la canalla a les espatlles dels castellers, perquè són herois, perquè ho han fet molt bé i perquè han descarregat per primera vegada a la història el 4 de 9 sense folre a la plaça del Blat. La Colla Vella avui ho està fent molt i molt bé. La imatge repetida amb l'entrada de dosos, un castell que ha pujat perfecte i ha baixat perfecte, un castell que no ha patit en cap moment, no hem tingut la sensació que patia. Tenim ja la cotxadora col·locada, ara anirem amb en Toni Comas a buscar protagonista i passa l'enxaneta en un castell que jo crec que ha anat perfecte. Fixeu-vos, eh? Quina imatge de 4 de 9 sense folre. Una altra vegada, cotxadora que es col·loca, el castell perfecte, l'enxaneta perfecta, les passes ideal, el moment just, el passar un pes d'un costat a l'altre, les agulles no han patit. El 4 de 9 sense folre ha estat màgic i jo insisteixo, crec que poques vegades en la història, poques vegades, hem viscut un esclat d'alegria com el que acabem de viure amb la Colla Vella dels Xiquets de Valls, que encara ho estan celebrant. Aquest és el moment de descarregada. Insistim, fixeu-vos, no hi ha cap casteller amb sensació de patir. L'alegria dels més petits, l'alegria dels més grans, l'alegria de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. I em sembla que en Toni Comas està enmig d'una voràgine de gent que està de celebració. Esquerra, Colla Vella, dreta, Colla Jove. Sí, companys. Endavant, endavant. Estic, mira, ara l'anirem a buscar. La Maria del Mau és la dona del Joan Ibarra i ella pujava en aquest 4 de 9. Tots dos, el matrimoni, pujaven en aquest 4 de 9 sense folre. Maria, a més, tu és la primera vegada que el descarregaves. Sí, l'havies fet anteriorment. Sí, l'havia fet l'any 2000, me sembla. L'any 2000 l'havia fet al mateix pis. Castell, a casa viu els castells, suposo sí o sí, no? I aquest 4 de 9 és un exemple. Sí. 100% vivim els castells, 100%. Quina ha estat la clau? Quina és la clau de què us ha permès descarregar 3 4s de 9 sense folre aquesta temporada? Assajar i assajar. Perquè, a més, hi havia dos canvis. Jo no hi havia d'anar, hi havia d'anar a la Berta, que el primer castell s'ha fet mal, i he anat jo i al pis de dalt havia d'anar a la Sheila, que també s'ha fet mal, i ha anat la Paula. Us comentàvem, la Maria és la dona del Joan Ibarra. L'has vist, el Joan? Us heu pogut abraçar o encara no? No, deu estar dintre. Suposo que serà especial aquest moment, no? Sí. Escolteu, doncs ara anem a buscar el Joan Ibarra, eh? I el reunirem aquí amb la seva dona, la família. Déu-n'hi-do el moment. Amb dos canvis, Carles. És que té un mèrit extraordinari el que acaba de fer la Vella. Això no ho sabíem. Amb dos canvis respecte al que és l'alineació titular, si se'ns permet l'expressió, la Colla Vella ha descarregat el 4 de 9 sense folre. Té un mèrit extraordinari. Per cert, apuntem també ràpidament que els Minyons ha tancat amb 2 de 9 amb folre i manilles la seva diada a Girona, a Sant Narcís. 3 de 10 amb folre i manilles, 5 de 9 amb folre, 2 de 9 amb folre i manilles. Avui han fet un intent de 2 de 8 sense folre. D'un costat a l'altre, de la Vella a les Joves. Això és un no parar de sensacions, d'emocions. Hem sentit, sí. Bé, a vegades et surt bé, a vegades no et surt bé. És evident que avui la clara guanyadora d'aquesta diada castellera és la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Han carregat per primera vegada a la història el 3 de 10, Carles, i han descarregat el 4 de 9 sense folre. Deixa'm que digui que és el castell més important que s'ha descarregat mai a la plaça del Blat. Era una gesta que fins al moment doncs, només tenia la Colla Joves en cartera. Ho va aconseguir, recordem, l'any 2013, i per tant, aquest 4 de 9 sense folre té moltes coses simbòliques. Entre altres coses, doncs, el fet de ser el castell més important que s'ha vist mai i ara ja és una gesta compartida per part de Joves i per part de Colla Vella. Afegim-li una altra dada estadística important al castell que acabem de veure perquè veieu la transcendència del que acaba de fer la Vella. Mai ningú en una temporada havia descarregat 3-4 de 9 sense folre. Mai en una temporada ho havia fet ningú. La Colla Vella ho ha aconseguit per primera vegada en la història. Així ens n'adonem de la transcendència del que acabem de viure a la plaça del Blat de Valls. Pel fet del castell en si per la Colla Vella, el primer 4 de 9 sense folre que descarreguen a la plaça del Blat de Valls, però és el tercer aquesta temporada, mai ningú abans ho havia aconseguit. No, i igualen la dada històrica de les Joves de Valls, que era una de les colles que més havia dominat juntament amb els Minyons de Terrassa aquesta estructura
infraestructura. La Joves l'ha descarregat 3 vegades al llarg de la seva història. Ara la Colla Vella doncs, els igualen en aquest registre, mentre veiem com la Joves baixa pretensions, fa un pas enrere, després de 2 caigudes de 3 de 10, encararà, imaginem, el 3 de 9 en folre, un castell, deixeu-me dir, molt complicat. Molt complicat per què? Perquè vens de caure 2 vegades de 3 de 10, perquè avui no era el repte aquest, perquè l'has fet 12 vegades al llarg de la temporada i perquè avui venies a provar coses molt més grans, perquè la colla del costat s'està sortint, perquè la colla del costat ha carregat el 3 de 10, ha descarregat el 4 de 9 sense folre i tu encares aquest castell, doncs bé, amb certa desil·lusió, amb certa recança i, per tant, no oblidem que no deixa de ser un 3 de 9 i és un castell trampa, és un castell d'aquells complicats, sobretot pel que fa al coco. Ara és de coco, està claríssim, és un castell de coco. Em sembla que de fons sentia el Toni, m'imagino que intentant buscar també allò que deia abans. Vaig a veure si aconsegueixo trobar el president, el Joan Ibarra, el president de la Colla Vella dels Xiquets de Valls, que era un dels castellers que pujava en aquest tronc del 4 de 9 sense folre. I aquí és la imatge de la Colla Joves a la seva, clar. O sigui, la rivalitat entre l'una i l'altra fa que en un lloc es passi de l'excitació comuna, descomunal entre tots, d'una situació emotiva de gran nivell, a tu a la teva, a sí, tu a fer el 3 de 9 en folre. És un contrast molt gran. Jo crec que no es viu a altres places, perquè si hi ha 4 colles, per exemple, doncs la cosa queda més diluïda, bé, més correcte. Repartida, però aquí no només has d'assumir el teu fracàs o has d'assumir que tu les coses no t'estan anant bé, perquè, clar, parlar de fracassos en els castells doncs és una mica lleig, no? Però no només has d'assumir que el teu objectiu no l'has assolit, que t'has quedat a mitja, sinó que has de veure com espatlla amb espatlla, colze a colze, doncs tens algú que està fent les coses molt bé i que als teus rivals els hi està sortint tot molt bé. Pendents de les Joves, ho has aconseguit, Toni? Sí, mireu-los. Aquí estan el Joan Ibarra i la Maria Dalmau, matrimoni que pujaven en aquest 4 de 9 sense folre de la Colla Vella. Maria, a més, tu era el primer cop que el descarregaves. Escolta'm, com es porta això a casa de dos castells que pugin al mateix castell i sobre un dels moments culminants de la Colla Vella? És fantàstic. No m'ho esperava pas pujar. Vull dir, jo porto un any que acabo de tindre un nen i en principi no pujava. I quan m'han dit, doncs clar, ha sigut... Bueno, ja posarem lloc pel quadre. Escolta'm, Joan, acaba de tenir un nen. No sé si aquest nen més endavant també serà en Xaneta i el podreu posar en aquest quadre. Pues sí, ell vol, evidentment. Forma part del nostre dia a dia. Nosaltres, quan anem a la colla, anem tots a la colla. Per tant, ja s'hi troba. Si després vols ser casteller, vols ser membre de pinya o graller o timbaler, la colla som tots, és una família, no? I avui és un dia d'aquest de molta família, és molt bonic. Mai cap colla havia descarregat 3, 4 de 9 sense folre en una mateixa temporada. Això ja ho dit tot, no? Ja sabeu que aquest 4 de 9 aquest any havíem picat molta pedra, havíem fet molts canvis. Ella l'havia assajat ja, la Laia, que anava 6 anys en lloc de la Sheila, també l'havia assajat. Hem fet 1000 provatures i avui havia de sortir també, no? I era el lloc idoni per poder-ho fer i en el moment idoni, no? Perquè després de caure el 3, aquest 4 ens feia falta. A més, tu no estava previst que pugessis ara. Com t'ho han dit i com has reaccionat? Abans que m'ho diguessin, ja sabia que s'havia fet mal la Berta i ja m'ho he pensat. Perquè no hi anava, però l'havia assajat. I llavors el cor a 300. I quan m'ho han dit, doncs ara amunt. Ja ho veieu, la família Ibarra Dalmau, casta castellera Valls, una família d'aquestes, doncs... Perquè és curiós una anècdota, eh? A casa tenim un quadre del 4-9 que vam carregar l'any 2001 o 2000, que ell anava. El primer 4 de 9. Jo no hi anava. I ara no em deixava posar el 4 a casa, el que hi anava jo. Doncs ara ja tenim un lloc per ficar el 4 descarregat a tots dos. On serà aquest lloc? El rebedor, l'entrada a casa, que tothom el vegi l'arribar. Molt bé, doncs enhorabona, família. Gràcies a vosaltres. Felicitats, eh? Família, una família molt peculiar, castellera de raça, i a més que ara han tingut un dels moments més feliços, suposo també, com a parella fins i tot. La Colla Joves es disposa ja a viure al seu castell d'aquesta segona ronda de la Diada Castellera de Santa Úrsula. Han provat el 3 de 10 2 vegades en primera ronda. No el veuen clar, però peu desmuntat de la Colla Joves, Xiquets de Valls. És un castell de coco, ho apuntava la Raquel. És un castell de molt de coco, ara mateix, aquest castell. És un moment complicat, com deia la Raquel, per ells, pel castell de 10 que no han pogut fer abans, pel 4 de 9 sense folre que acaba de fer davant la Vella. És un moment complicat i el que volen fer-lo és la millor situació. Aquí no has de dubtar, com hem vist dubtar en el segon 3 de 10. Aquí, zero dubtes, eh? No, és que això també és la cara dels castells, eh? Vull dir, són les dues monedes. A més, acostuma a passar per Santa Úrsula. Tant de bo a vegades puguis veure les dues cares. No, no és massa habitual, però
quan a una colla li surt tot bé, veiem aquest esclat de joia del Joan Ibarra i la Maria Dalmau, estaven contents, estaven satisfets, estaven emocionats, estaven vivint un moment màgic, i clar, tu, doncs, que has estat igualment treballant durant tot l'any, que has estat preparant, t'has quedat res a uns segons de la glòria. I a més, doncs, escolta, m'has perdut ronda, per tant, ja saps que sortiràs de plaça amb dos castells, la colla rival ja en té dos al sac, ja té el 3 de 10 carregat, ja té el 4 de 9 sense pel redes carregat, i tu ara has d'anar, en principi, amb un 3 de 9, on, si em permeteu, només fent una primera ullada, ja hem vist que hi havia alguns canvis. Potser ens ho pot aclarir, ens en pot donar més detalls el Biel Durant, que també és allà picant pedra al costat de les Joves de Valls. Al costat de les Joves de Valls, però ara estem amb el Jordi Batalla de la Vella, perquè mentre veiem aquest entretemps, aquest 3 de 9 que s'acaba de desmuntar, aquest peu desmuntat, estàvem amb el Jordi Batalla, que ell anava lateral, amb aquest 4 de 9 sense folre. Heu fet història, sou la primera colla que en descarrega 3 en un any. És un castell molt psicològic, perquè es desfigura molt i per poder-lo defensar s'hi ha de creure. Què us dona el Manel Urbano als assajos? El Manel Urbano ens dona una confiança absoluta i plena, i sobretot veure que ell, que s'implica tant o més que ningú, hi creu, això fa que siguem amb aquest castell molt bons. Si tu poguessis triar ara, i si es pogués, perquè ja no es pot, perquè l'heu carregat el 3 de 10, però si tu poguessis ara, creus que seria una opció viable poder fer el 3 de 10 una altra vegada? Sí, jo penso que el fet de que l'haguem carregat el 3 de 10 aquí a la nostra plaça ja ens treu una miqueta aquell nerviosisme que portàvem de fa anys, i crec que ara és el moment de poder-lo descarregar ja. Hi ha dubtes sobre el tercer castell en el cas de la Vella, perquè el 2 de 8 sense folre sembla que potser no hi és tothom. No, tenim dues baixes, que són la Berta, que anava al 4 de 9 i l'hem hagut de canviar, i la Sheila, que va al 2 de 8 i també en principi no pot pujar. Aleshores, no sabem encara quin tercer castell farem. Tu quin triaries? Jo triaria el 2 de 8 net, però ja et dic, no hi ha la Sheila, que decideixi el Manel. Saps que els Minyons han descarregat el 3 de 10, fent el 5 de 9, el 2 de 8 sense folre l'han intentat, se'ls ha quedat amb intent, i han tancat amb el 2 de 9. El final de temporada està vibrant. Està platòric. Jo penso que les colles estan treballant molt bé i això es veu cada dia a la plaça, els resultats. Moltíssimes felicitats a la Colla Vella avui. Molta gent ha vibrat aquí. Hi ha gent que està veient castells per primera vegada i hem vist inclús llàgrimes que brotaven dels ulls de persones que això ho estan vivint aquí, en la frontera entre la Vella i les Joves. Crec que és un dels millors llocs en el que es pot veure castells al món. Segur. Segurament, eh? I a més vèiem també fins i tot el Jordi amb aquella serenor a la cara que el que venia a demostrar és que venia d'un moment de màxima emoció amb el que han fet abans el 4 de 9 sense folre. Per cert, missatges, castells en xarxa, amb l'etiqueta al coixinet, castells en xarxa, perquè ens ajudeu a fer la transmissió de la xarxa de comunicació local mitjançant la vostra televisió de proximitat. Esteu seguint la diada o per streaming a la xarxa.com. També podeu seguir aquesta diada castellera, com segur que fa el Víctor des de Basilea. La millor forma de passar un diumenge és el que en diu el Víctor des de Basilea. La Marina, des de l'Autònoma, estudiant i veient castells. Marina, estudia, que hem de ser persones de profit en el futur. L'Anna, atenció, seguint la diada des de Suècia, orgullosa de ser vallenca. És el que diu l'Anna, insistim, des de Suècia. Segur que ho està veient per streaming. Segur aquesta que ho està patint. També, veient i patint, això és cert. I l'Arnau, increïbles les imatges de l'estructura des de dalt. Sí, allò que us diem moltes vegades, aquella imatge, que veiem les pinyes com es munten aquestes estructures. Castells en xarxa, l'etiqueta al coixinet, castells en xarxa. Ja sabeu que el nostre compte de Twitter és @castellsenxarxa i així anem llegint els vostres missatges i es aneu explicant com veieu l'evolució d'aquesta diada castelleres de la Vella i de les Joves i de la Vella. Cada moment ha tingut per la Vella el 3 de 10 amb folre i manilles carregat i el 4 de 9 sense folre descarregat i dos intents de 3 de 10 amb folre i manilles de la colla Joves i ara en segona ronda es disposa a aprovar el 3 de 9 en folre, que a priori, si tu et mires els números de la temporada, dius, el fan 11 descarregats aquesta temporada. Un es va quedar encarregat només. Però aquestes alçades segurament mai havien fet tants 3-1 de 9 en folre. Però
ara és aquell moment, com dèiem abans, que l'estadística serveix de ben poc. Sí, i deixa'm que segueixi una mica amb la crònica rosa que t'he inaugurat el Toni Comas. Veieu aquest casteller que hi ha al mig del castell, que és una de les agulles, que en tots els castells una mica se n'encarrega d'alinear i de fer que aquestes rengles d'homes doncs, quedin ben rectes, homes i dones, quedin ben rectes. Ell és el Roger Queralt, i és d'una família vallenca un xic singular, perquè ell i el seu germà Josep Maria són tots dos de la Colla Joves, però la seva germana Olga és castellera de la Colla Vella. I a més, tots tres doncs, són castellers molt actius a cadascuna de les seves colles. Per tant, doncs, bé, una singularitat més que tenen els castells a Valls, on et pots trobar doncs, parelles, en aquest cas compartint un 4 de 9 sense folre i buscant lloc al rebador per col·locar-lo, o també et pots trobar doncs, tres germans que comparteixen família, comparteixen cognom, comparteixen segurament moltes coses, però hi ha una cosa que no comparteixen, que és el color de la camisa. Clar, a Valls estem molt acostumats a les famílies que siguin d'un color. Sí. La família són de les Joves, la família són de la Vella, però que dins la família, és més, entre germans, un siguin de les Joves i un de les Vella, per exemple, no és tan habitual, segurament. No, però també passa. Però també passa. També passa, i aquesta doncs, és segurament una de les famílies, un dels casos que es dona, i crec que també val la pena destacar aquests petits detalls, aquestes anècdotes que ajuden a enriquir una mica la manera d'entendre els castells a Valls. És una manera singular, una manera diferent. Vaja, el Biel ho deia, hi ha gent que s'està estrenant veient els castells aquí a la frontera. Doncs quin estren, eh? Déu-n'hi-do. Perquè ja no trobaran res més igual. I escolta'm, ja que parlem de la crònica rosa, ja que l'hem obert, home, a les Joves també hi ha l'Helena Llagostera històrica, que ha arribat a fer 4 de 9 amb les seves filles al pis, no? Amb dues filles seves, sí, compartint pis amb la Maria i la Laia. Doncs bé, es donen coses com aquestes, no? Que l'Helena Llagostera, la primera dona que va pujar l'any 88 en un castell de 9 pisos, doncs ha arribat a fer castells com el 4 de 9 sense folre amb les seves dues filles acompanyant-la. Deixa'm que digui que fins l'1 de novembre es pot visitar a Valls l'exposició Dones Castelleres, precisament ara que parlem de dones, el teatre principal a Sant Roc i en aquest cas el safareig a la plaça de l'Oli, doncs aquestes exposicions que val la pena veure. Segona ronda per la Colla Joves, xiquets de Valls. La Colla Joves que rebaixa pretensions i del 3 de 10 en folre i manilles que ha intentat dues vegades a la primera ronda, ara prova el 3 de 9 en folre, un castell que aquesta temporada han descarregat 11 vegades i que han carregat una vegada més. Però l'estadística ara mateix serveix de poc després d'on venen, de l'intent de Castell de Déu i després de veure que la Colla Vella, Déu-n'hi-do el que està assolint en aquesta diada de Santa Úrsula. L'entrada de 600 ara mateix, esperit del 86, perquè ells el 86 van descarregar per primera vegada en el segle XX el 3 de 9 en folre. 600 col·locats ja de la Colla Joves, xiquets de Valls, els més petitons, tots tirats amunt. Dosos, acotxador i enxaneta. El castell bran d'un puntet, però vaja, el que segurament ha de moure és un castell de nou. Entrada de dosos, ara ho fan. Ja tenim els dosos col·locats. Vinga, un dret, el que va peu i peu damunt dels 600, ara l'altre, el que va a la rengla. Ja tenim col·locats els dosos. 3 de 9 en folre, Colla Joves, xiquets de Valls. Ha col·locat ja l'acotxador, la colla, i ara ja només queda que traspassi l'enxaneta. Per coronar el 3 de 9 en folre, ho farà, les tres passes, peu a la faixa, peu a l'espatlla, sí! 3 de 9 en folre, carregat. I ara veiem patir bastant el pis de 600. Veiem un pis de 600 molt fràgil, ha de ser molt net a la sortida de l'enxaneta. El castell Branda, com deia el Carles, és un castell complicat, amb canvis, un castell mentalment molt difícil. L'enxaneta i l'aixecador ja són fora del castell. Ara ho faran el pis de dosos i han de posar molt de cap, i han de posar molt de seny. No era fàcil la proesa que tenien ara per davant la Colla Joves dels xiquets de Valls amb algun canvi a l'estructura, però els dosos d'aquest 3 de 9 en folre ja són fora, salvant amb aquest punt d'honor, descarregant el 3 de 9 en folre, les Joves de Valls, que no ho oblidem, ha intentat dues vegades el 3 de 10 en folre i manilles, els dos primers intents de tota la seva història. Ara tanquen aquesta segona ronda, descarregant el 3 de 9 en folre. Aquí tenim ja la sortida dels quins del castell. Ha tingut un moment de màxima tensió, de màxima dificultat en el moment de començar la descarregada del castell. L'acumulació de cansament segur que aquí també ha tingut algun efecte, però finalment l'han pogut descarregar. Sortida de quarts ara mateix.
es deixaran de braç també els terços i les joves, on hi ha el Jaume Galofré, el cap de colla també, en aquest pis de terços, descarrega el 3 de 9 en forra. Atenció, 12è descarregat aquesta temporada, i crec que també s'ha de remarcar. Sí, és veritat, han provat el Castell de Déu i no l'han pogut fer, però s'ha de remarcar que descarregues per 12è vegada aquesta temporada el 4 de 9, el 3 de 9 en folre. Poca broma, eh? Poca broma amb el que també ha fet la colla joves amb sí, aquest castell. Sí, i ara veus aquestes cares, dius, ostres, acabes de descarregar un castell de 9, i les cares de la colla joves són cares d'emprenyats, de decebuts, de que avui les coses no t'han sortit bé, perquè avui el repte no era aquest 3 de 9 en folre, avui el repte era el castell de 10, i bé, necessites fer aquest castell perquè la diada no s'ha acabat i, per tant, necessites fer castells, però com som, no? Perquè a vegades veus un 3 de 9 i veus celebracions i ara veiem aquestes cares d'una mica de... Bé, va, que s'acabi el tràngol, que s'acabi la cosa. Atenció, Sant Narcís a Girona. Atenció al que han fet els Minyons. Han descarregat el pilar de 8 en folre i manilles. Uau. I, per tant, millor actuació de la història dels Minyons de Terrassa. Sí, senyor, 3 de 10 en folre i manilles... 5 de 9 en folre, 2 de 9 en folre i manilles, pilar de 8 en folre i manilles, millor actuació de la història dels Minyons. Aquest és el 3 de 9 en folre de les joves. Sí, veiem aquest moment de fragilitat del castell. De seguida, Toni, anem a peu de plaça, però veiem el moment en què les joves de Valls carregava aquest 3 de 9 en folre, el moment de passar l'enxaneta. Veiem aquest tremolí constant, hi ha hagut com un petit moviment, ha semblat que el castell perillava, però la canalla hi ha posat molt de seny, hi ha posat la pausa necessària. Ara tornem a tenir aquesta fantàstica perspectiva del castell, amb aquest tremolí, amb aquesta valentia dels més menuts, que han caigut dues vegades de 3 de 10 i que hi han tornat amb el 3 de 9 en folre, un castell mental, un castell complicat, però que les joves doncs, ha pogut defensar i ha pogut descarregar. I ara veiem, doncs, per exemple, la cara del Francesc Ramon. Abans l'hem sentit en una de les entrevistes, cara de concentració, perquè poca broma, eh? Estem parlant del 3 de 9. Busquem protagonistes, Toni Comas. Sí, ara mateix la notícia a peu de plaça és el següent castell de la Colla Vella. Intentarà el 2 de 8 sense folre, però compte perquè amb canvis de peces de castellers que han quedat tocats. Després de la de 10 han quedat tocats, han fet canvis, per tant, a destacar, eh? Intentar un castell com el 2 de 8 sense folre amb canvis, a veure com els va, però déu-n'hi-do, poder tenir recanvis de peces d'aquest castell, perquè normalment s'assaja amb els titulars indiscutibles. Bé, crec que és el dia, per això, per intentar-ho. Sí, és el dia. Toni, abans parlaves amb la Maria Dalmau i et deia jo no havia de pujar el 4 de 9 sense folre. Si una colla és capaç de fer canvis a un castell com el 4 de 9 sense folre, dos canvis, i descarregar-lo, perquè no pot ser una bona opció. Correcte. Doncs escolta'm, provar el 2 de 8. Avui és el dia gran, avui és el dia de les colles de Valls, ho tenen tot de cara, per què no? Molt bé. Sí, sí, aquesta és la notícia. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Com vibrem en aquest dia de Santa Úrsula. Deixa'm dir com vibra també, bé, vosaltres, com esteu vibrant vosaltres. La Verònica, molt de la Colla Vella, 4 de 9, impressionant. La Lluïsa, felicitats a la Colla Vella, 3 en un any. Estic aquí. 3, 4 de 9 sense folre en un any. La Núria, quina canalla més valenta. L'Amèlia, 4 de 9 és impressionant. Missatges, Castells en xarxa, amb l'etiqueta Castells en xarxa, arroba Castells en xarxa. I així també podem anar llegint com veieu, com evoluciona, segons vosaltres, aquesta Diada de Santa Úrsula 2015, que déu-n'hi-do les emocions que ens està deixant. Sí, la Diada de Santa Úrsula i la Diada de Sant Narcís, que estem aquí tots pendents del que fan els Minyons de Girona, anava a dir. Una mica de Girona, Minyons de Girona, una mica sí. De Girona sí són, perquè quan van a Girona els surten coses molt bèsties, com el que els ha sortit avui, que és la millor actuació de la seva història. Fantàstics Minyons de Terrassa, també acompanyats per uns capgrossos que ja teníem ganes de veure'ls descarregant castells de nou i per uns marrecs amb el 5 de 8 descarregat. Per tant, fantàstica actuació també a Sant Narcís de Girona. Ràpidament, deixeu-me dir que des d'Holanda tenen fred, però ho passen amb la calor dels castells. Ho diu el Francesc, el Joel és dels Minyons de l'Arboç i estan vibrant amb la diada, que efectivament ens veuen des dels Estats Units. Ens ho explica la Paula i que el Jaume diu una frase que a mi m'agrada molt. Quina gran lliçó de vida als castells. Superació i esforç. Missatge que ens envia el Jaume Biel Durant, més protagonistes. Doncs sí, amb el Roger Estiles, que anava de dau en aquest 3 de 9 amb folre, que ha suposat rebaixar un pis les vostres pretensions. I no ha estat fàcil poder-lo afrontar. No, no ha sigut fàcil perquè pues, l'ambient, els ànims no eren els que nosaltres volíem. Després de dues proves de 3 de 10 és difícil fer un castell.
Però bueno, s'ha vist que la gent té ganes i bueno, s'ha fet i bueno, és el que dius tu, costa, però al final s'ha descarregat perfectament i ja està. I seguim endavant i amb molts ànims i moltes ganes. Què et passa pel cap? Què li passa pel cap a un membre de les Joves de Valls quan veu que a la colla rival, a l'eterna colla rival, li surten totes les coses? I vosaltres avui, que us ho jugàveu molt tot a una carta, a una carta molt alta, bueno, veieu que ha de rebaixar expectatives. Què us passa pel cap per continuar? Perquè no ho heu acabat encara. No m'ha acabat. La veritat és que jo estic molt orgullós de la meva colla. Vull dir, només tinc paraules d'orgull, una colla valenta, que ha afrontat un 3 de 10, no l'havíem afrontat mai. Han sigut dos segons que era cara o creu. Sí, ara estaríem parlant d'un 3 de 10 carregat i ara estem parlant d'un intent de 3 de 10, no? Però jo, torno a dir, orgullós d'aquesta colla, de la colla Joves, perquè realment ha demostrat que el tenim. Marxem, perquè el 2 de 8 sense folre de la Vella ja té els segons col·locats. Per tant, molt atents. Tot a punt per començar, tot a punt per començar la tercera ronda de la Diada Castellera de Santa Úrsula d'aquest 2015. Una Diada Castellera que ens està deixant moltes emocions, però atenció, perquè Raquel ens prepara també moltes emocions a la tercera ronda. Sí, la Colla Vella ve disposada a donar-ho tot després de dues rondes fantàstiques. Aposten pel 2 de 8 sense folre. Volen rubricar la millor actuació de la història per tancar la millor temporada de la història. Per tant, la Colla Vella, que encara aquest 2 de 8 sense folre i pendents també de veure com reconstrueix les coses les Joves de Valls. La Colla Vella preparada, doncs, amb els terços col·locats. Aquí els veieu, el president a l'esquerra, el cap de colla a la dreta. Joan Ibarra a l'esquerra, Manel Urbano a la dreta. 2 de 8 sense folre. Un castell que aquesta temporada l'han provat una vegada i l'han carregat una vegada. Recordeu que va ser a la Diada de Sant Fèlix, a Vilafranca del Penedès. Un castell importantíssim per aquesta Colla Vella que no l'ha descarregat mai. No l'ha descarregat mai. Entrada ara mateix ja de quarts d'aquest 2 de 8 sense folre. L'han carregat 4 vegades, insistim, la darrera per Sant Fèlix del 2015 i la primera va ser a Vila-rodona l'any 2000. Els diàlegs entre quarts, terços, segons i la gent de la pinya. El donen per bo. És intent vàlid de la Colla Vella dels Xiquets de Valls, que busca la millor diada de la seva història, la millor actuació de la seva història. Amb els quarts col·locats que han dit sí, endavant, els quins ja els tenim ara, que s'agafaran de braç i es col·locaran drets. Aquesta és l'imatge dels quins de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Ja els tenim ara, col·locats. I va, que queden els petitonets. Segons col·locats, terços col·locats, quarts col·locats, quins col·locats. És el 2 de 8 sense folre, un castell d'extrema dificultat, que, com dèiem, aquesta temporada l'han carregat una vegada. Arriben ja els dosos a l'alçada dels quins. Ja han pujat amunt, ja han tirat amunt també a Cotxador i en Xanet, a punt d'entrar en la seva posició els dosos. Aquí els teniu. Primer s'aixeca un, ja el tenim dret. Ara es col·loca l'altre, ja el tenim dret. És el 2 de 8 sense folre de la Vella, que ja té els dosos col·locats. Només queden els més petitonets. A punt d'entrar ja la Cotxadora. La Vella el té un pas. Ja es col·loca la Cotxadora. S'ha trencat, s'ha trencat. És que no perdona. No perdona, no ens hi ha perdonat ni una. El castell tenia bona mida, anava brandant una miqueta, però la primera que hi ha hagut, la Colla Vella havia col·locat l'aixecador d'aquest 2 de 8 sense folre, no els ha perdonat, intent de 2 de 8, una llàstima. És un castell delicadíssim, és un castell complicadíssim. L'enfrontaven amb alguns canvis a causa de les caigudes anteriors, per tant, de la caiguda anterior. Per tant, una llàstima, intent de 2 de 8 sense folre de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Aplaudiments a la plaça. Hi havia alguns canvis, evidentment, en aquest castell. Hi havia alguns canvis que no sabem com han pogut afectar o no, però insistim, no en perdona ni una. És que la més mínima, fixeu-vos com s'ha trencat, S'ha trencat en un moment i sense gairebé ni temps per treballar-lo. No, mira, ara veiem la repetició, Carles. Aquest castell acostuma a tenir un treball més lateral i en aquest cas ha caigut d'una manera diferent, Acostuma a caure perquè se'n va cap a un costat i en aquest cas Joan Ibarra, el pilar de Joan Ibarra, perquè ens entenguem, se n'ha anat endavant en direcció doncs cap a la plaça, no? Bé, una llàstima, veiem a la Clàudia, la menuda aixecadora, doncs com ja estava entrant, s'acabava de col·locar i just tot el
just al moment en què col·loca el primer peu, li faltava només col·locar el segon, l'enxaneta ja era a les espatlles dels dosos, doncs aquest castell s'ha trencat de forma inesperada, per tant, intent de 2 de 8 sense folre de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Una llàstima, hagués estat una culminació perfecta a la festa rosada d'avui, però vaja, en tot cas, no descartem que la Colla Vella hi pugui tornar. La segona ronda de la Diada Castellera de Santa Úrsula d'aquest 2015 s'ha tancat amb el 4 de 9 sense folre que ha descarregat la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Per primera vegada l'han fet aquesta colla aquí, a la plaça del Blat de Valls, perquè no l'havia descarregat mai al quilòmetre zero del món casteller, i la colla joves Xiquets de Valls ha fet el 3 de 9 amb folre. Cares d'alegria, cares de felicitació, cares d'il·lusió pensant en els pròxims castells que viurem en directe avui a la xarxa de comunicació local, a la vostra televisió de proximitat. Agafem una miqueta d'aire, estem vivint Santa Úrsula 2015 i el que encara ens queda per viure. La Colla Vella dels Xiquets de Valls, que ja té col·locats els quarts del 2 de 8 sense folre, preparats per tirar-lo amunt per començar la tercera ronda. Matís, perquè és la repetició de la tercera ronda. Ja heu vist que han fet un intent de 2 de 8 sense folre que no ha perdonat. Doncs ara volen que sigui la bona. Han tret la vareta màgica que aquesta temporada els està portant a fer la millor temporada de la seva història per intentar, com a mínim, carregar aquest castell, el 2 de 8 sense folre, que ja té col·locats, com dèiem abans, i en el diàleg del president i el de colla, els terços, s'ha col·locat els quarts, i ara els quins també ja els tenim col·locats. El 2 de 8 sense folre torna a estar en una posició còmoda, però no perdona com han demostrat abans. Vinga, arribada de dosos a l'alçada de quins. Els dosos es col·locaran i serà un moment clau amb l'arribada també dels més petitonets, acotxador i enxaneta. A punt de col·locar-se els dosos, aquí els teniu. Col·loca un, ja el tenim dret, ara es col·loca l'altre, ja el tenim dret, i ara torna una altra vegada a tenir el moment clau, el moment determinant. Fins aquí han arribat abans. Acotxadora i enxaneta que arriben al pis de dosos. A punt d'entrar l'acotxadora, el castell remena, el castell tremola. Acotxadora col·locada, la vella gairebé el té. Una altra vegada la vella, una altra vegada la vella, una altra vegada la vella! I atenció, perquè surt l'enxaneta, el castell està patint moltíssim i no l'han pogut salvar, igual que els havia caigut abans. Ara el castell s'ha esperat, ha tingut paciència per poder fer història, perquè la Colla Vella dels Xiquets de Valls avui passi el 3 de 10 carregat, el 2 de 8 sense folre carregat i ho acompanyi del 4 de 9 sense folre. La millor diada per la millor temporada de la història de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Braços amunt, celebració, perquè avui la Colla Vella l'ha fet molt grossa. Ha
ha tornat a esclatar, i de quina manera, la plaça del Blat de Valls amb el 2-8 sense forra que han carregat. Que ara haurem de veure la repetició, perquè potser la sortida dels més petitonets ha fet brandar una miqueta el castell. Mira, aquesta veiem, imatge, veiem els més la, petits. Mira. Veiem la Clàudia, una de les dues bessones de la Colla Vella. Una de les més menudes valentes de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Veiem, vaja. Quina imatge. Sí. I els més petitons celebrant amb la colla. I la Clàudia i la Marina, dues bessones que formen part de la part alta dels castells de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Aquestes menudes valentes, vaja, que juntament amb els seus companys, doncs avui han ajudat a tocar, a coronar la glòria per part de la Colla Vella dels Xiquets de Valls, que ho celebra, que desferma l'eufòria, i és que no n'hi ha per menys. 3 de 10 amb folre i manilles carregat, 4 de 9 sense folre descarregat, 2 de 8 amb sense folre carregat. Toni, com els protagonistes? Sí, al costat de la Sara Rubió, que pujava, era el canvi que hi havia en aquesta torre de 8, en aquest 2 de 8 sense folre de la Vella. Sara, heu canviat peces, has pujat tu i l'heu carregat. El millor final per la millor temporada de la Vella, us ho mereixíeu? Calia aquest canvi, o sigui, el que faci falta per la colla. Primer em costava perquè no l'he assajat, però després dic, és igual. És que s'ha de fer, es fa i es carregarà. Jordi, tu també pujaves en aquest castell. Heu caigut abans, però hi heu tornat. Què us ha fet tornar-lo a intentar? Doncs que l'assaig el teníem molt bé, creiem que ni que el primer no hagués anat bé l'haguéssim pogut carregar perfectament, i bueno, doncs s'havia de tornar a intentar. Escolteu-me, l'enxaneta d'aquest 2 de 8 sense folre l'hem vist molt valenta en tots els castells. Escolta'm, ho has tingut molt clar, no? Sí. Expliqueu-me ara, Pilar de 8, entereu? Primer hem de parlar amb els que manen i després ja veurem. Jordi, enhorabona, felicitats, Sara. A tota la colla, imagineu-vos ara aquí el rotllo de la Colla Vella, l'alegria que hi ha en aquests moments és indescriptible. Són els més jovenets, per dir-ho d'alguna manera, els més jovenets de la Colla Vella dels Xiquets de Valls que han assolit aquest 2 de 8 sense folre. Un castell que, jo insisteixo, tinc ganes de veure repetit, perquè no sé si dic que tenia corda. Doncs mira, en tens ganes, doncs mira. Mira'l. Entrada de cotxador, el castell branda. Això ha de passar en un castell com aquest, que és d'extrema dificultat. Passarà l'enxaneta i ara al passar no sé si ha donat potser una sacsada més forta del que tocaria. Sí, mira, ara aquí, ha relliscat una miqueta. Ha tingut... Sí, I això de vegades... És un castell molt de fons, és un castell que no te'n perdona cap, ho hem vist abans, però és un castell que ara ha tingut la paciència necessària, com a mínim, i ara veiem aquesta sortida, potser un pèl... Sí, més que brusca, li patina el peu, no pot acabar de clavar bé el peu a la faixa, i com que és un castell tan i tan complicat, tan i tan mil·limètric, doncs la Colla Vella dels Xiquets de Valls, que carrega, això sí, aquest 2 de 8 sense folre, que segueix doncs, fent gran la gesta de la Colla Vella dels Xiquets de Valls, i que vaja, que avui doncs, ho tenen tot de cara, deien, ho tenim a tocar, doncs ho han tocat, i tant si ho han tocat, perquè realment el que ha fet avui la Vella és històric. Amb els canvis, sentíem la Sara, no?, dient-nos, jo no l'he assajat bé, no l'he assajat, però fa el Pilar de 8. Mira quina imatge també, aquest petó entre dos dels petitons d'aquesta Colla Vella dels Xiquets de Valls, les cares d'alegria, d'eufòria, evidentment. De perquè... ràbia, no?, de dir, mira, sí, ho hem aconseguit. Aquesta Colla Vella que està... Mira, i la Sara, que l'aixecava, m'imagino, també per celebrar-ho, que... D'alguna manera, clar, els castells poden passar moltes coses en una diada, però tenim la sensació que es veia venir. Que es veia venir el que la Vella faria avui. Home, evidentment, ells volien descarregar-ho tot. 3 de 10, 4 de 9, 2 de 8, tot descarregat. Però es veia venir que acabarien amb una Santa Úrsula com la que estem veient. Sí, a veure, quan has posat tots els ingredients, tu comences a cuinar el plat, però ja els tens, els ingredients. I has comprat ingredients de primera qualitat. I la Colla Vella aquesta temporada ha comprat coses de moltíssima qualitat, en forma de 4 de 9 amb el Pilar, en forma de 2 de 9 amb folre i manilles, en forma de Pilar de 8, en forma de 4 de 9 net. Tota aquesta feina prèvia, tots aquests assajos de fer cada divendres el 4 de 8 net sencer a l'assaig, aquests assajos de fer pujar les manilles moltes vegades, tot això són ingredients de luxe que han permès doncs, cuinar aquesta gran diada castellera que ens ha mostrat i que ens ha donat la Colla Joves Xiquets, la Colla Vella dels Xiquets de Valls. I me'n vaig a les joves perquè la cosa no s'atura i ara no ja sí. Això és un no parar.
perquè les joves es preparen pel 2 de 9, poca broma. Poca broma. No era gens fàcil el que tenia ara la colla joves entre mans, ha caigut dues vegades de 3 de 10, ha hagut de rebaixar pretensions amb el 3 de 9 en folre, i ara enfronta un Castell, el 2 de 9 en folre i manilles, que si bé és cert que ha estat el Castell que els ha donat oxigen aquesta temporada, ha estat el gamma extra de la temporada, un Castell que històricament havia estat una assignatura pendent per part dels vermells, no deixa de ser un Castell que les joves només ha descarregat en dues ocasions, en tres ocasions, dues d'elles aquesta temporada, la Diada de la Mercè i la Diada de Santa Teresa al Vendrell, i que no ha descarregat mai aquí. Per tant, també, doncs, escolta'm, amb ganes de dir, sortim amb un bon regust d'una diada que se'ns ha girat ja d'entrada, però no renunciem a res. Gran repte per la colla joves. Gran repte per la colla joves. Era un gran repte el 3 de 10 amb folre i manilles, però aquest no és menys repte per la colla joves, aquest 2 de 9 amb folre i manilles, que, com deia la Raquel, aquí a la plaça del Blat no l'han descarregat mai. Sí que l'han carregat, eh? L'han pogut carregar fins a 3 vegades, però no l'han descarregat mai. És més, atenció, l'última vegada que el van carregar aquí a la plaça del Blat va ser per Santa Úrsula 2001. Han passat uns quants dies. Sí, és el que deia, les joves no ha dominat mai de forma assídua aquest Castell, el 2 de 9 amb folre i manilles, i en canvi aquesta temporada li han trobat el punt, ha estat el Castell revulsiu, les joves ha aparcat el 5 de 9, que era un Castell doncs, que les últimes temporades sempre havien portat a plaça per Sant Úrsula, el 5 no l'han acabat de trobar, han volcat totes les forces, tot el treball i tota la intensitat en treballar aquest folre i aquestes manilles que no se'ls donaven bé, que aquesta temporada ja han descarregat en dues ocasions, han carregat una tercera vegada per Sant Fèlix i que avui ens han ensenyat també que són capaços de donar-li forma de 3 de 10. Però ara, repte també majúscul, després de tot plegat, doncs encarar aquest 2 de 9 amb folre i manilles. Digues. La línia imaginària, aquesta línia imaginària que separa la vella i la jove, hi havia una mica de tensió, hi havia una mica de crispació, alguna paraula més alta que una altra, ho dèiem així, però també és de justícia dir que hem vist a alguns castellers de la colla joves felicitar sincerament a la colla vella. I també està bé que ho diguem, perquè són gestos que es valoren molt en dies com aquests i són gestos que parlen molt bé de, doncs, el respecte i de l'admiració que també desperten els castells per molt rival que sigui l'altra colla. Per tant, xapó per aquests membres de la colla joves que no tenen cap problema en felicitar els membres de la colla vella. Quarts col·locats del 2 de 9 amb folre i manilles de la colla joves, Xiquets de Valls. Tenen ganes de demostrar a la plaça del Blat de Valls que aquest castell no l'han descarregat per casualitat aquesta temporada ja en un parell d'ocasions i que en porten 3 de descarregats en la seva història, sinó que és un castell que tenen perfectament a l'abast i el volen descarregar ells per primera vegada aquí a la plaça del Blat perquè mai l'han pogut descarregar. Sonen gralles, és intent vàlid. Ja amb els quins col·locats han dit vinga, amunt, i pugen els sisens. I s'agafaran tot seguit de braç i veurem aquesta imatge majestuosa també, de pinya, folre, manilles i l'estructura, el tronc central del 2 de 9 amb folre i manilles de la colla joves Xiquets de Valls. Tira amunt el pont de dalt algun membre de la zona del folre que canvia la seva ubicació buscant el millor lloc per aferrar bé aquesta estructura. Dosos que estan a punt d'arribar ja a la seva posició. Silenci a la plaça del Blat de Valls, eh? Ningú diu una paraula més alta que una altra. A punt d'entrar dosos, ara els tenim, ja tenim. Primer un que va dret, ara l'altre que va dret. Ja tenim col·locats els dosos del 2 de 9 amb folre i manilles de les joves. Vinga, i ara toca treballar-lo, eh? Les manilles, els quarts, els quins, perquè ja pugen els més petitonets, perquè els tenim allà dalt, eh? Perquè estan al pis de dosos, perquè primer es col·locarà la cotxadora, que ja la tenim arribant. Peu damunt d'una espatlla, peu damunt de l'altra. El té les joves, el té perfecte, el té per fer-lo, el carreguen! Sí! 2 de 9 amb folre i manilles. I ara ha de ser molt fineta la canalla. El folre i les manilles són una roca. Patina ara una miqueta a nivell de quart. Que fina la canalla, treuen ja l'aixecador. Les joves que pot descarregar el primer 2 de 9 amb folre i manilles a la plaça del Blat. L'enxaneta i l'aixecador ja són fora. Sortiran els dosos del castell i la colla joves, en punt d'honor, donant-ho tot fins al final, després d'intentar dues vegades per primera vegada a la història el 3 de 10, descarreguen per primera vegada també a la història el 2 de 9 amb folre i manilles a la plaça del Blat.
Castell descarregat de les joves i tinc la sensació que l'han descarregat amb una autoritat màxima, amb aquella sensació d'una colla que em porta moltíssims en la seva trajectòria. Doncs és tot just el quart que fan en el seu historial, el primer que descarreguen a la plaça del Blat de Valls. Ho celebren els quarts del Castell. Insisteixo, molt millor, evidentment, que els altres que havien fet aquesta temporada, que els van patir al límit, aquest jo diria que ha rescat la perfecció la colla joves. I qui deia que la colla joves dels Xiquets de Valls no sabia fer manilles? Doncs la sap fer i la sap fer molt bé. I avui, doncs, d'alguna manera, aquest premi de consolació, perquè és un premi de consolació en forma de 2 de 9 amb folre i manilles, la colla vella ha estat a un nivell superior, ha estat molt per damunt. Però era molt important acabar d'aquesta manera. Era molt important treure's aquesta espina i poder descarregar un castell d'aquestes característiques. Per tant, no és d'estranyar també que la colla joves ho celebri i tampoc, doncs, vaja, hem de destacar aquests gestos entre una colla i una altra que també formen part de l'ADN vallenc. Es viuen les coses amb molta intensitat. Això és Valls, senyores i senyors. 2 de 9 amb folre i manilles descarregat de les joves, eh? Les dues colles avui han fet un passet en la seva història, perquè la vella ha descarregat per primera vegada aquí, a la plaça del Blat, el 4-9 sense folre. Ells mai l'havien pogut descarregar aquí, i les joves també ho aconsegueix, descarrega la plaça del Blat de Valls el 2 de 9 amb folre i manilles. Per tant, els dos han fet un pas important en la seva història i arriba el moment joves. És l'essència castellera, els crits de la colla, els joves, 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 igual que també abans el vella, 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 Biel Durant, busquem protagonistes a la colla joves. El Jordi Guas, que està rebentat, està agafant aire, el deixo respirar una mica perquè anava de terç, i aquest 2 de 9 el treballeu moltíssim i us està donant la vida aquest any. Bé, l'hem agafat aquella mida que havíem anat darrere altres anys i no ens n'acabem de sortir. Hem fet un treball de manilles espectacular aquest any. Hem començat a poc, el mes de juliol, picant molta pedra, i al final dona resultats, no? Aquest 2 de 9, tot i que hagi estat treballat i bellugadís, com és normal aquest castell, en el fons ha estat molt sòlid, hem treballat espectacular a forre i manilles, i ens està donant, com tu dius, molt bon resultat. On et situes mentalment per enfrontar aquest castell, després de tot el que ha passat? Des de la ràbia, des de l'orgull, des del punt d'honor, des de la tranquil·litat? Tu, almenys, com te l'has plantejat? On t'has col·locat? No, era un dels 3 castells que portàvem en ment. Ens n'anem amb aquest regust agradolç d'haver fet un intent molt i molt bo de 3 de 10. Era el nostre principal objectiu. Evidentment, la caiguda i com ha sigut a 2 passes de poder aixecar la mà ens ha deixat tocats, no pot ser d'altra manera. Ho hem tornat a intentar perquè hem vist un intent molt i molt sòlid, però el segon intent falta gas, falten moltes coses i no ha pogut ser, no? Després hem fet el 3 de 9 per calmar una mica els ànims, perquè la canalla també agafi aire. I ara un dels 3 objectius que portàvem, el 2 de 9, l'havíem descarregat 2 vegades ja enguany, i ara s'ha vist, tenim un treball de forra i manilles molt i molt bo, que no podem deixar ara més que mai, hem de seguir amb aquest treball de forra i manilles, i l'any que ve segur, seguríssim, aixecarem la mà amb aquest 3 de 10. Moltíssimes felicitats, Jordi, disfruta-ho, perquè heu reconduït la diada de la millor manera, l'estratègia ha acabat funcionant, us heu asserenat, heu descarregat el 2 de 9, i és el primer que descarrega la colla joves aquí a la plaça del Blat. Bé, ens anem, com dic, amb aquest regust d'agradós, molt contents per la feina feta, molt contents per aquest intent espectacular de 3 de 10 que ens donarà segur de cara l'any que ve molt, molt i molt d'aire. I bé, tot i així, no hem pogut aixecar la mà, les castells són així, no? Aire és el que necessitarà el Jordi, el deixarem respirar, perquè està rebentat, pobre, a terços es pateix perquè està aquí amb les manilles. Per tant, el deixarem que es refresqui, que agafi aire i que disfrutin d'aquest 2 de 9. Necessita, evidentment, el Jordi Guascaire, i aquí tenim la imatge repetida d'un castell que diu, ha pujat tremoladís. Jo l'he vist molt bé, jo l'he vist molt bé, m'ha agradat molt aquest 2 de 9. Home, Carles, havíem vist el 2 de 9 de la Mercè, havíem vist el 2 de 9 de Santa Teresa, defensat al límit, i les joves ho ha fet fàcil avui. Insistim en el fet que és el primer que descarreguen a la plaça del Blat, perquè sí que estem parlant d'un 2 de 9, que és un castell, doncs, que segurament no és tan límit com els altres castells que hem vist avui a la plaça, però en el cas de les joves de Valls no l'havien descarregat mai aquí. Per tant, ho hem de posar tot en context i hem de destacar, doncs, això, que mai a la vida havien descarregat tants castells amb manilles. Ho han fet molt fàcil, veiem ara la passada de l'Enxaneta. Ha estat un castell
vaja, sí, tremoladís una mica, suposo que a nivell de sensacions internes, però sí. Des de fora no. S'ha vist fàcil, s'ha vist molt compacte a nivell de folre i manilles, segurament el que no acostumaven a fer bé les joves de Valls, que se'ls enfonsava, que no ho acabaven de trobar, i realment, doncs, espectacular aquest 2-9. Perquè, insisteixo, la sensació que també per l'hora, per exemple, diries, notaran el cansament, l'esgotament, l'hauran de treballar en especial, i la sensació està que no l'han treballat. I aquí les imatges d'alegria, evidentment, de les colles, de la gent, has patit molt i has d'exterioritzar tota aquesta alegria d'alguna manera. Home, i et surt la ràbia i saps que anaves molt, molt per darrere i d'alguna manera, doncs, amb el 2-9 en folre manilles, evidentment, ho deia el Jordi, avui el repte era el 3-10, no t'han sortit les coses i no has aconseguit el que volies. Però descarregar un dels tres castells que portaves en cartera, fer-ho al final i anar de menys a més, doncs també és una cosa important, si més no per l'estat d'ànim dels castellers de les colles. I no ens oblidarem, i ho repetirem, i ens farem pesats del gran intent digne de 3-10 en folre i manilles. Però primer amb en Toni Comas, al costat mateix de la Vella. Sí, la colla Vella que finalment no farà el pilar de 8, sinó el pilar de 7 en folre. Sembla que la Sara, que anava al pis de 600 del pilar de 8, ha quedat tocada després de la caiguda del 2 de 8 sense folre, i per tant opten pel pilar de 7 en folre per tancar aquesta diada. Doncs tota una llàstima, sí. Perquè, bé, en tot cas, després de les caigudes de 2 de 8 sense folre, dues caigudes, de la caiguda de 3 de 10, plantejar-te un pilar de 7 amb folre ja és molt. Una llàstima que no es pugui rubricar amb un pilar de 8, que la colla Vella ja ha descarregat aquesta temporada, però, en tot cas, això no emmascara, no treu mèrit el que han aconseguit avui els rosats. Efectivament, ha estat una actuació extraordinària de la colla Vella dels Xiquets de Valls, però deixa'm recuperar aquell apunt, vull dir, estàvem parlant de les joves, i aquest gran intent de 3-10 en folre i manilles. Sí. El primer, evidentment el segon no, però el primer ha estat un intent molt digne de 3-10 en folre i manilles. Sí, digníssim. Quan és la primera vegada que te'l planteges, és un castell que no li havien vist mai la cara, no el coneixien, no sabien com anava. Tothom tenia certs dubtes també de com aniria aquest castell, i per tant, intent digníssim de 3-10 en folre i manilles de la colla joves, que s'ha quedat molt a prop, però que en tot cas no deixa de ser reptes pendents per la temporada vinent. Tanquem la tercera ronda de la Diada Castellera de Santa Úrsula 2015 a l'espera dels pilars que ens preparin les colles, amb el 2 de 8 sense folre que ha carregat la colla Vella després d'haver fet un intent en aquesta tercera ronda mateix, i també després de veure descarregar el 2 de 9 en folre i manilles la colla joves Xiquets de Valls. Fent rebaves amb xurel blau. Sol ser d'un peu de rei que espanta seny i valor. No et cal. La colla Vella dels Xiquets de Valls es prepara ja per muntar el seu pilar de 7 en folre. Pilar de 7 en folre, com ens explicava en Toni Comas ara fa una estoneta, per tancar aquesta Diada Castellera, que sobretot ens quedarà marcada pel 3-10 en folre i manilles, carregat, primer castell de 10 de la història de la plaça del Blat, pel 4-9 sense folre descarregat, primer castell com aquest, aquesta estructura, el castell total que descarrega la colla Vella a la plaça del Blat, l'havia carregat però mai l'havia descarregat,
i el 2 de 8 sense folre carregat de la Colla Vella, que ha fet que esclatés d'alegria, evidentment, l'agrupació ballenca, aquesta agrupació rosada que es disposa a tancar amb el Pilar de Set en folre. Sí, ara veiem aquesta imatge amb el Xavi Pons, també excap de colla dels de la camisa rosada, el nucli, el rovell d'aquest Pilar de Set en folre. Abans parlàvem amb la Sara Rubió, precisament, no? Sí. Que deia, ostres, no, el 2 de 8, doncs, mira, m'han dit que pugés el 2 de 8, no l'havia assajat i ha pogut carregar el 2 de 8 sense folre, però això tenia el risc de poder, doncs, fer que hi hagués alguna petita lesió que fes que avui no pogués enfrontar el Pilar de 8 amb folre i manilles i posar la rúbrica perfecta. En tot cas, Pilar de 7 amb folre per tancar una magnífica, una actuació històrica, una actuació brutal, una actuació que fa justícia a la meravellosa temporada que ha fet la Colla Vella dels Xiquets de Valls, una temporada que, com dèiem, han sembrat tant i tant i tant que avui no podíem fer altra cosa que recollir els fruits de tot plegat. Es resumeix d'una manera molt fàcil. Ara provaran el Pilar de 7 en folre, a veure si el poden descarregar. Ho resumirem dient que serà la millor actuació de la història de la Colla Vella. És tan fàcil com sí. Això. 200 anys d'història, millor actuació de la seva història, doncs no calen calculadores, no calen punts, no cal absolutament res per entendre la magnitud del que acaben d'aconseguir la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Doncs aquí els tenim preparats, la Colla Vella, pel seu Pilar de 7 en folre. I precisament veiem a la Sara, doncs com... Bé, sí que enfronta el Pilar de 7. Pilar de 7 en folre de la Colla Vella dels Xiquets de Valls per tancar la Diada Castellera de Santa Úrsula 2015. La recordaran durant molts anys perquè és una Diada Castellera extraordinària amb el 3 de 10 en folre i manilles carregat, amb el 4 de 9 sense folre descarregat i el 2 de 8 sense folre carregat. I ara Pilar de 7 en folre per rubricar el que seria la millor actuació de la història de la Colla Vella. Terç, que és el César, habitualment quart en el Pilar de 8, que havia donat la conformitat i damunt seu el Llàtzer, també havia dit endavant, s'ha col·locat el quint, ara s'acaba de col·locar ja la sisè, només quedarà l'enxaneta per coronar aquest Pilar de 7 en folre de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Moment clau, el determinant, el de la motxilla d'entrada de la nena, de l'enxaneta d'aquest Pilar, ara és la motxilla d'entrada, genoll a l'espatlla, peu, peu, sí! Carregat el Pilar de 7 en folre. I la Colla Vella, que se sap aquest Pilar de memòria, que treu l'enxaneta amb una calma espectacular. Fins i tot s'han permès el luxe de deixar l'enxaneta reposar a sobre de l'aixecador, perquè avui el volíem fer de 8, perquè ja l'han fet de 8 diverses vegades, perquè avui la Colla Vella tanca amb aquest Pilar de 7 en folre la millor temporada de la seva història, amb la millor actuació de tota la història, dels més de 200 anys d'història de la Colla Vella. Avui ho tanquen amb el 3 de 10 carregat, amb el 4 de 9 sense folre descarregat, el 2 de 8 sense folre carregat i aquest Pilar de 7 en folre també descarregat. Com ho celebren? Ens quedem amb aquesta imatge de la celebració, de l'èxtasi, de l'eufòria, de la millor actuació de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Endavant, Toni. Sí, amb el Manel Urbano. Manel, una temporada com aquesta, la millor de la història, no podia tenir un altre final que aquest. Sí, sí, espectacular, espectacular. Tres castells que cap colla havia juntat mai. No sé, per punts, amb quina alçada de la millor actuació de la història, és la nostra millor, segur. I sobretot, com els hem fet. Després de cada altre de 10, hem tingut lesionats, hem tingut de fer canvis al 4 de 9, hem tingut de fer canvis al 2 de 8, la canalla espectacular i la feina que portàvem, bueno, digna de... Estar aquí dalt de totes les colles amb la millor temporada de la història, només pot fer part de la millor colla de la història. Quan vas agafar la colla fa 5 anys, en un moment delicat, què ha canviat a la Colla Vella per arribar avui, aquest dia? Quina ha estat la fórmula? No, hi ha una fórmula. Hi hem posat moltes ganes, hem intentat endreçar les coses, buscar l'esperit de la colla, buscar les ganes, i la colla fa més de 200 anys que hi ha. I hem passat i passarem per moments delicats, i bueno, en aquest tema va tocar a mi agafar un moment delicat, ho hem portat el millor moment de la història, i això és d'omple d'orgull. El hashtag ho deia, ho tenim a tocar, ho heu tocat avui o què? Sí, ho hem tocat i el que dic, i a més de manera difícil, perquè hem tingut lesionats al 3 de 10 i fent canvis, després de tornar a caure el 2 de 8, tornar-lo a fer a la canalla, magnífica, canalla i equip de la canalla, i, bueno, i tothom, estic molt, molt content de la diada. Enhorabona. Moltes gràcies. Manel Urbano, ja ho veieu, enhorabona al Manel, a tota la colla, ha estat el líder sens dubte, i tothom ens ho recalca.
passes per aquí i la gent... Hi ha un líder indiscutible en aquesta colla i té un nom i ens dubte. Protagonista, també Manel Urbano. Per cert, un detall important, un matís important. Deia, per punts, moltes vegades allò intentant calibrar la situació de la Diada Castellera, us hem de dir una cosa. No és la millor actuació de la Colla Vella dels Xiquets de Valls en la seva història, no? És la de Sant Fèlix, la millor. Carai. No és la millor. Clar, aquella va tenir la rúbrica del Pilar de 8 en folre i manilles, aquesta no ha tingut la rúbrica del Pilar de 7 en folre, però clar, ells què han fet avui? El que deia el Manel, juntar 3 de 10, 4 de 9, 2 de 8. El Manel ho ha dit, que per sensació ell es queda amb aquesta Diada. Es queda, clar, es queda amb aquesta. Per punts no, però per sensació sí. És que afortunadament els castells no es poden explicar només amb punts. Evidentment. Vull dir, tenen una riquesa, una màgia, tenen un component emotiu d'emocions, de sensacions, d'espai, de lloc, del per què, de com hi arribes, de com ho aconsegueixes, que tot això no es pot explicar amb punts i que, per tant, tot i que Sant Fèlix doncs, van aconseguir la millor actuació de la seva història, números en mà, com bé deia el Manel, a nivell de sensacions, avui surten de plaça, vaja, no satisfets. Jo crec que ho celebraran i molta estona els castellers de la Colla Vella. És allò dels matisos, però bé, les sensacions és avui que hem vist la millor actuació de la història de la Colla Vella, però els punts dirien que no és la millor actuació de la història de la Colla Vella. Però ho deixem a banda i ens quedem amb aquesta sensació del Manel Urbano. Missatges, traca final de missatges que ens esteu enviant a Castells en Xarxa, amb l'etiqueta Castells en Xarxa, mentre veiem repetit el Pilar de Set en Folre. Impecable. La Raquel ho explicava, diu, és que el tenen de memòria, és que el fan de memòria, aquest castell. Sí, és que ha estat impecable i ara veureu com fins i tot s'han permès el luxe això, de deixar l'enxaneta reposar. Els fotògrafs ho hauran agraït moltíssim perquè l'aleta d'aquest pilar ha estat molt fàcil de captar. S'han entretingut en aquest pilar que vaja, avui els hagués agradat fer-lo de 8 pisos, no ha pogut ser, però en tot cas, fantàstica la Colla Vella amb aquesta magnífica Diada. El Marc diu, quina tripleta de la Vella i amb la cirereta del pilar, d'aquest pilar de 7 en folre. La Mercè diu, aquesta és la plaça mare dels castells, al quilòmetre 0 casteller. La Teresa també ens saluda des de l'Empordà. I després l'Òscar diu... I diuen que no sabien fer manilles. Impecable, les joves. Sí, senyor, estem d'acord, Òscar. I la Dolors també diu un 2 de 9 impecable. No és gens fàcil. És el que apuntava també la Dolors en alguns dels missatges que ens heu estat enviant i que ens esteu enviant a Castells en Xarxa, @castellsenxarxa, és el nostre compte de Twitter amb l'etiqueta, amb el hashtag, amb el coixinet Castells en Xarxa. Són els missatges que hem anat llegint durant aquesta transmissió castellera en directe des de la plaça del Blat de Valls, al bressol del món casteller, al quilòmetre 0 del món casteller, amb aquestes cares d'alegria, de felicitació, d'èxtasi, d'eufòria, fixeu-vos, de ràbia continguda exterioritzada en aquest... moment de les valoracions finals de la Diada Castellera de Santa Úrsula 2015. Hem escoltat a Manel Urbano, el cap de colla de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Amb en Biel Duran hem d'escoltar el cap de colla de la Colla Joves Xiquets de Valls, que és en Jaume Galofré, Biel. Doncs ara sí, amb la feina feta, el Jaume Galofré ja pot atendre els mitjans i ens pot fer aquesta valoració d'una Diada de Santa Úrsula que en pot tenir vàries. Si volem valorar, si volem fer una lectura de l'actuació de les Joves de Velles, en podem fer diverses. Coneixent-te una mica, que ets un tio bastant optimista, em sembla que serà bona. Lògicament, lògicament. A veure, volíem descarregar tots els castells, però un cop ens hem afrontat amb aquestes bèsties de castells i tota la complicació que implica, hem arribat on hem arribat, hem pogut fer una actuació, jo crec que, en quant a sensacions, molt, molt bona. Si haguéssim hagut de triar una mala Santa Úrsula, crec que haguéssim estat d'acord en triar aquesta manera doncs, de fer l'actuació. I lògicament hi ha feina pendent, hi ha feina que s'ha fet, s'ha avançat moltíssim i està allà per seguir i tard o d'hora doncs, ho aconseguirem. Amb aquestes dues pessetes que han fetat pel 3 de 10, que suposo que molta gent s'ha sorprès, perquè quan veu anunciar el 3 de 10 era com què fan aquests bojos, i de cop i volta el porteu aquí, el feu a plaça, us quedeu a dues passes. Aquestes dues passes que han fetat per carregar-lo, us donen esperança i il·lusió per dir el tenim, o te'n vas una mica més amb la llàstima, amb la pena, amb la recança de no haver-lo pogut aconseguir? No, al contrari, és el que dius. Sabem una miqueta com ens tracta gran part del món casteller, que per desgràcia no ens acaba d'agradar, però bueno, ens ha servit molt per demostrar de què som capaços, demostrar què podem arribar, que quan diem les coses no anem pas de broma, sinó que anem en sèrio i anem de cara, i amb aquest 3 li falta d'això, falta d'aquell puntet que, bueno, digue-li inexperiència, digue-li mala sort,
però no donarem cap culpa a ningú, no donarem cap culpa ni a crits, ni a canar, ni res. Ho han fet tots perfecte, tenim un 10 per la pinya, un 10 pel remanies, un 10 al tronc. Bé, el primer cop t'enfonsa el 3 de 10, quedar-te dues pessetes, jo crec que és una bona lectura, han fet molt bé la feina, i bueno, poder redreçar després l'actuació, acabant amb un 2 de 9 que mai l'havien fet a Valls, fer-lo molt bé, i tot plegat, molt, molt contents. Ens ha faltat això, amb aquest 3 de 10, aquest puntet, doncs que bueno, segurament l'any que ve el tindrem i el podem descarregar fàcilment. Hi ha unanimitat en què s'ha fet molt bona feina aquest any, que heu pujat unes manilles, les heu acabat de perfeccionar, que us han donat la vida aquesta temporada, aquestes manilles, i probablement de cara a l'any vinent això és una base que us permetrà créixer encara més. L'any vinent Jaume Galofré seguirà sent el cap de colla de les joves. Veurem, ara hem de valorar moltes coses, hem de disfrutar del que hem fet, hem de una miqueta descansar també, perquè tot plegat cansa una miqueta. Tenim l'hivern, que és molt llarg, per acabar de fer molts sopars, de moltes reunions, parlar moltíssim, que al final és el que mou la colla, el diàleg, i veurem el que hi ha l'any passat, el que hi ha l'any que ve. El que sí que queda clar és que la feina que s'ha fet enguany, que és moltíssima, és una feina que només és l'arrencada d'un potencial immens que té la colla joves, que va donant fruits, va donant, i l'any que ve no dubteu que la colla joves farà por, perquè enguany hem espantat a molta gent amb aquest intent de 3 de 10, ha quedat allà, puntet a puntet, doncs que anirem de cara, ho farem i s'entrarem molt més castells. L'any que ve una joves que es veurà, tindrà la capacitat de poder escurçar aquesta distància que hi és amb la vella, però ho tenen tot per poder escurçar aquesta distància i per fer por. Compte, perquè la joves l'any que ve pot fer por. Fins aquí, doncs, la Diada Castellera de Santa Úrsula 2015. Una Diada Castellera que ens ha servit per veure gairebé l'últim duel entre la colla vella dels Xiquets de Valls, Raquel, i la colla joves Xiquets de Valls, que es trobaran a Vila-rodona, però segurament aquest era l'últim gran duel. Sí, era l'últim gran duel. Jo crec que és una diada que ha tingut de tot, que ha tingut intents de castell de 10 per part de dues colles. L'hem vist doncs carregat, l'hem vist intentat, hem vist emoció, hem vist rivalitat, hem vist nervis, hem vist refer una diada, hem vist fer substitucions en un castell que sembla que no n'hi pugui haver. Jo crec que la Diada de Santa Úrsula d'aquest any 2015 ens ha deixat tots els ingredients per entendre què són els castells i especialment per entendre com es viuen amb la intensitat que es viuen els castells a la plaça del Blat. Una diada que ha tingut de tot. Essència pura castellera, el bressol del món casteller, el quilòmetre zero del món casteller. Nosaltres, des d'una posició privilegiada i a peu de pinyes, al costat de les colles, amb Biel Duran i Antoni Comas. El Biel Duran seguint a la colla joves Xiquets de Valls. El Toni Comas seguint a la colla vella dels Xiquets de Valls. Companys, no sé quines sensacions, Biel, per exemple, et deixa el que ha fet avui la colla joves Xiquets de Valls. Doncs jo em quedo amb la potencialitat, perdoneu que estic aquí amb un greu i una mica més i em mato, em quedo amb la potencialitat que ha demostrat la colla joves, la possibilitat de poder créixer. És veritat que a la plaça això es materialitza, sobretot amb el 2 de 9 amb folre manilles, però tenir bé el 2 de 9 amb folre manilles, com ells el tenen, és la potencialitat, la capacitat de poder créixer, perquè és un castell estratègic que et permet treballar el 3 de 10, que et permet treballar el 2 de 8 sense folre, és un castell que et permet ampliar la gamma. I com diu el Jaume, les joves l'any que ve pot fer por i esperem que així sigui. I la colla vella, bé, ja ho hem dit, el hashtag del seu Twitter ho posava, ho tenim a tocar i ho han tocat. Ha estat, sens dubte, el millor final de la millor temporada de la colla vella i jo crec que personalment s'ho mereixien també aquesta colla tal com havia portat a la feina durant la temporada. Per tant, la colla vella sí que, sens dubte, surt d'aquí contentíssima d'aquesta Santa Úrsula històrica, que costarà potser de repetir, ajuntar aquests tres castells, aquests tres castellassos, que mai havia fet ningú. Gràcies, Biel, gràcies, Toni. Tot plegat en un dia on estàvem pendents de Sant Narcís a Girona, on els Minyons de Terrassa han tornat a descarregar el castell de 10. El 3 de 10 amb folre i manilles li han afegit el 5 de 9 amb folre i el 2 de 9 amb folre i manilles. A banda del pilar de 8 amb folre i manilles, i han fet la millor actuació de la seva història en un dia que han arribat a provar també el 2 de 8 sense folre, però s'ha quedat en això, en intent. Els marrecs han fet el 5 de 8, el 2 de 8 amb folre i el 3 de 8. I atenció als capgrossos de Mataró, també, la millor actuació que han fet aquesta temporada, amb el 3 de 9 amb folre, el 4 de 9 amb folre, el 2 de 8 amb folre i el pilar de 7 amb folre, castells que també podrem veure als programes castellers, Raquel, d'aquesta casa. Sí, dilluns el 2 amunt, dijous el 4 de 9, doncs l'altra cara d'aquestes diades castelleres del cap de setmana que ens ha deixat, com bé deies, Carles, coses tan i tan interessants. Gràcies, Raquel. Fins la pròxima. Fins la propera. Gràcies a la Raquel Sanz i gràcies també a tots els equips que han treballat perquè això
pogués ser possible. Els equips de la xarxa de comunicació local i els equips també de TV3. Ens retrobarem la pròxima setmana, diumenge vinent, a la Diada de Tots Sants de Vilafranca, que també promet, i molt. Gràcies a tots. Fins la pròxima. Que vagi bé. Adéu. Estiu aixem.